Vale. Ara sí? Ok. Doncs, ara sí, bona tarda a tothom. Jo soc la Mercè Ferreira, soc tècnica a la DB d'Horta del Baix Llobregat i juntament amb la Universitat de Barcelona hem engegat aquest projecte Regen Sol, sistemes productius d'horta sense llaurada a partir de la regeneració del sol. Vale? I avui és la primera jornada divulgativa d'aquest projecte que vam engegar l'any passat. Sí que és continuació d'una altra que també l'Oli Lluís parlarà una mica, del carboniato. I bé, informar-vos que aquesta sessió està sent gravada, vale? Així que qualsevol cosa que digueu quedarà registrat, que no ho farem servir per res, per obtenir cap benefici, no? M'heu dit que havia de dir això. I res, això, benvinguts, moltes gràcies per venir. I dono pas a Joan Romanyà, que ens parlarà de la fertilització amb carboni que tenim fins ara i els resultats dels assajos que s'han fet fins a l'actualitat. Llavors, endavant, Joan. Quizás apuntar para la gente de Zoom, que hay unos cuantos, que haremos preguntas. Si tienen pregunta o observación por el chat, intentaremos Sí. La gent que esteu connectats per Zoom, podeu fer preguntes mitjançant el chat quan s'acabi cada... Després de cada presentació, podeu fer preguntes a través del chat. D'acord? Suposo que no hauran sentit. Jo, on he de parlar perquè se'm senti el Zoom? He de parlar amb algun micro o... Què és això? Sí, aquí. Y si pones los micrófonos, aún amplifica un poco. Según como quieras. Bueno, yo no sé cómo funciona. ¿Eh? Sí, no, en principio ya te está. Pero si tú quieres gritar un poco, quizás pillo por la sala, y si no, se llega un poco los micrófonos y... Vale. Y no gritas tanto. Vale. Molt bé, doncs, bon dia a tothom. Bueno, és una situació que us he d'explicar, bueno, el que estem fent, no? És una idea que ha sortit del camp, d'haver parlat amb diversos pagesos i assessors, no? que pensen que treballar amb carboni és una manera de regenerar terres i d'aconseguir bones collites. No? Això xoca bastant amb la tradició del segle XX i amb el que s'acostuma a parlar en els fòrums d'agricultura. No? Bueno, no estan, per tant, no és, el que vull dir que no és una idea que vingui de mi, sinó que me l'he trobat de fora i que he intentat justificar i, bueno, i avui més que començaré parlant d'algunes justificacions, però acabarem parlant de les dades que tenim d'un experiment que hem fet, d'un experiment i d'una prova, no? La prova que vam fer amb el maig. Aleshores, bueno, ara tenim en marxa dos projectes, no? un que és demostratiu, que és el que ens porta avui aquí, no? Que es tracta de construir sistemes hortícoles a base d'augmentar la matèria orgànica del sòl i de deixar de llaurar, les dues coses que es puguin fer alhora. No? I, bueno, i bàsicament la proposta que portem és a partir de plantar moniatos després d'aplicar una gran quantitat de restes de poda, de manera que durant amb aquesta aportació de grans quantitats de restes de poda aconsegueixes un augment important de matèria orgànica, una collita de moniatos que veurem que pot ser bona i al mateix temps regeneres el sòl en qüestió de mesos, no? Bueno, això és la intenció, no? I després, bueno, després tenim pensat també, bueno, estem començant un altre experiment que és amb una terra que ja porta anys rebent restes de poda i mulchings, etcètera, no? Doncs veure com pots arribar a mantenir aquesta fertilitat natural de la terra a partir dels mateixos mulchings a partir de tops verds, no? Amb fixació de nitrogen, etc. No? És a dir, a partir de que els mateixos conreus i
combinats amb adobs verds i mulchings, ja puguin mantenir la fertilitat doncs a mig termini. Bueno, d'això no en parlarem gaire, parlarem més aviat d'això primer, no? De com regenerar la terra ràpidament. El concepte que hi ha al darrere es basa en això, no? En aquesta idea que hem trobat a la bibliografia fa poc, que és una idea que no està pensada en agricultura, sinó en sòls en general, no? De sòls forestals, de sòls agrícoles. Els sòls agrícoles tenen una relació carboni-nitrogen més baixa que els sòls forestals, no? I aleshores, aquests autors diuen que els sòls és una cosa bastant conceptual, el que diuen, no? Que els sòls agrícoles són, diríem, pobres en matèria orgànica, però no pas pobres en nitrogen. El nitrogen està, el CN és molt baix, però aquell nitrogen està allà i els microbis no el poden arrencar. No el poden arrencar o el poden arrencar molt poc. En tot cas, si l'arrenquen, difícilment arriba a la planta, no? I en aquesta situació et trobes amb una quantitat de bacteris importants que estan treballant i els fongs potser no estan amb poca, el que diuen ells, fitness, no? Amb poca forma física. La seva teoria és que si augmentes la relació carboni-nitrogen, és a dir, si augmentes el carboni en relació al nitrogen, en la terra, doncs una mica estàs estimulant la comunitat microbiana, segurament a favor dels fongs. Els bacteris estan sempre tot arreu fent coses perquè no hi ha manera de parar-los, no? Però els fongs són més delicats i si els volem que treballin bé, doncs els hem d'alimentar bé. Bueno, les bacteris, si els alimentes bé, també, no? I n'hi ha de moltes maneres. I, sí, no? Això és un tema molt, molt incipient i molt complex, que tampoc en sé moltíssim, però bueno, aquesta idea va bé per il·lustrar, no? Llavors, no, la riquesa en carboni vol dir senes elevades, la pobresa en carboni vol dir senes baixes, no? En aquests ambients els fongs no hi treballen gaire. Bueno, llavors, això, tenim el dilema de la matèria orgànica. Es parla molt, això és un dilema que ja es parlava a principis del segle XXI, no? La matèria orgànica es parla molt perquè volem retirar el CO2 de l'atmosfera, perquè volem que s'acumuli matèria orgànica en el sòl. Vale, això en principi és bo, però si vols que s'acumuli matèria orgànica, però per fer què? No? Si poses, per exemple, biochar o carbó, no?, a la terra, doncs aquest carbó es quedarà allà, però hi farà gran cosa. Doncs sembla ser que sí que fa bastanta cosa, però potser estimular els microbis no gaire, o estimular els fongs tampoc gaire, no? En canvi, si poses matèria vegetal, que és el que és normal que arribi en un sòl, diríem, forestal, no?, aleshores estàs estimulant els microbis, no? La matèria orgànica contribueix al canvi climàtic, no?, perquè segresta carboni, però i també permet l'adaptació als conreus al canvi climàtic, perquè fa més bona estructura, no? Però perquè aquesta matèria orgànica, perquè aquesta matèria orgànica millori el funcionament del sòl, s'ha de descomposar, no? Si tu el que afegeixes no fa res, no? O no fa gran cosa, o es queda allà per molt de temps, doncs no, no? Llavors, el dilema és aquest, no? Tu vols augmentar la matèria orgànica, però també el que vols és que aquesta matèria orgànica faci alguna cosa, no? Que es descomposi, no? Això seria el dilema, no? I potser és un dels problemes que ens trobem, no? Que quan poses restes de poda, allà et poses molt carboni, i allà hi és, però amb el temps se va menjant, no? I això és el que veurem, no? Bueno, llavors, això són les restes de poda que en inici doncs, venien dels ajuntaments de per aquí a la vora, no? Perquè bueno, el pagès els hi donava alguna compensació i els jardiners s'estalviaven doncs, haver de pagar portar-ho. No? Ara, bueno, ara sembla que és una mica més complicat, però bueno, estan intentant aconseguir això, aquest material, per poder fer aquestes proves pilot de regeneració que volem fer aquest any. No? Llavors, aquest experiment, no?, es tracta que en diem carboniato, no? Es tracta d'augmentar la matèria orgànica dels sòls pobres sense perdre producció, no? Perquè això, si tu poses restes de poda de manera important amb una relació carboni-nitrogen alta, alimentes els microbis i els microbis estan contents i creixen molt, però competeixen amb les plantes i les plantes potser es queden faltes de nutrients, de nitrogen sobretot, no? Llavors, això, doncs, per fer això, doncs,
els agricultors que van proposar això, l'agricultor que va proposar això, doncs s'havia donat que el moniato no el fertilitzava i que havent-li posat restes de por en proves que havia fet anteriorment, doncs igualment tenia bones collites. No? Ens va passar també un article on deien que el moniato tenia capacitat de fixar nitrogen. No? Suposo que el primer que s'ha tingut és fer això amb una leguminosa. Quan ho vam fer amb una que no és leguminosa, però que sembla que té capacitat de fixar nitrogen. Bueno. I després també volem veure, després del moniato, si els conreus posteriors tiren o no tiren. No? Si aquestes restes de poda, doncs, a part d'alimentar els microbis, alimenten els conreus. És a dir, això, veure si el nitrogen retingut a la matèria orgànica pot ser utilitzat pels conreus, no? Aquesta cosa. Bueno, llavors, tenim aquestes dues proves. No? Un experiment replicat, que és el que explicarem bàsicament tota l'estona, i una prova que vam fer a Sant Pol de Mar, un lloc que es diu Bolinons, no? Que vam fer-ho en un camp, sense rèpliques, i això. I vam aplicar la mateixa quantitat de restes de poda. Aquestes restes de poda no les vam arribar a mesurar, és a dir, que no sabem exactament quin contingut de carboni i nitrogen tenien. No? I després de les restes de poda, que es van aplicar en una quantitat així de 15 quilos per metre quadrat, i això és bastant, no? Primer hi va haver, doncs, fava, que es va deixar com a adob verd, i després hi va haver el moniato. No? I això tot plegat va passar pràcticament un any i la matèria, no teníem la terra inicial tampoc, però la terra del costat tenia aquest nivell de carboni, l'hort del costat tenia aquest nivell de carboni, pràcticament el mateix, i el carboniato doncs, pràcticament ho va doblar. No? I el que és més interessant és que la relació carboni-nitrogen va passar de 8-9 a 15, això és una cosa sorprenent. No? El que hem vist aquí en l'experiment de Cal Notari, no? Que en realitat el que vam fer és doncs, posar la mateixa quantitat de restes de poda, mesurar la terra al cap de 70 dies i al cap d'un any, al cap d'un any amb el tomàquet, no? Hi va haver moniato, la fava i espinac i el tomàquet, aquí la fava es va plantar amb menys densitat, es van cobrir les faves, és a dir, no es van retornar, no es va posar com a adob verd i vam trobar això, no? Que al cap d'un any hi ha hagut un augment de carboni, però el nitrogen no, no. Potser al cap de 70 dies hi havia un petit augment de carboni i nitrogen, però al cap d'un any no vam veure l'augment del carboni i nitrogen. És a dir, va augmentar el carboni, també va augmentar el nitrogen, però la relació entre els dos no va augmentar al cap d'un any, però sí els primers mesos. No? Bueno, tot això és el que sabem ara. No? Posem aquí. Amb les proves que farem durant aquest estiu, d'aquí un mig any, sabrem més coses. Bueno, això... Perdona, Joan, sí. Sí, va ser diferent un cas a l'altre, no? Sí, són diferents, i les terres són diferents, no? Aquesta terra d'inici és ric, ja és prou ric, no? 2% de carboni, no? De matèria orgànica, no? Que seria 3 i pico de matèria orgànica, i aquest tenia una matèria orgànica, doncs, això... Bueno, això per 1,7, no? 1,1, no? Era el baix, no? Bueno, aquest és un sol, diríem, franc sorreny i aquest és franc llimós. Bueno, són textures diferents, no? Però d'argiles, aquest en té una mica més, però no moltíssimes més. Però aquest té quasi tot llim. Bueno, quasi tot el que no és argila és llim i aquí quasi tot el que no és argila és sorra, no? És maresma i aquí fora. No? Però el resultat que esperaria més coherent és el de dalt, que almenys hi ha la relació de moniato. Bueno, més coherent no sé, però que m'agradaria a mi sí. Sí, per aquest altre dibuixet que he ensenyat abans, no? És a dir, això doncs, estaria estimulant els fongs de manera important durant molt temps i això potser al cap d'un any ja no tant. Bueno, no sé, ho veurem, perquè tenim dades... perquè tenim mostres analitzades d'aquestes. Només tenim aquestes analitzades per microbis, no? Per saber quins gens hi ha i quins no. Però no ho tenim tot i llavors no ho sabrem tot, però no ho sé. El que sabem ara és això. Bé, llavors, en aquest cas, no, el canvi en la terra és espectacular, no? Aquest és la terra
vivien sense carboniato, i aquesta és la terra carboniato, no? En un any, has aconseguit un canvi visual molt, molt gran, no? Aquí la terra està molt més compacta, no? Això és més com mantega, no? Aquí les arrels creixen sense limitació i aquí potser en tenen. Bueno, un detall és que aquí vam tenir algun període d'anòxia, anòxia. No? Però, bueno, és una terra poc fonda que té la roca a 30 centímetres de fondària i bueno, l'hivern passat va estar... Bueno, no és que plogués molt, però va ploure i és un lloc de fons i va quedar... Bueno, l'aigua va quedar per allà més o menys amarant la terra i com que estaven els microbis anant menjant a tope, doncs... Bueno, i bueno, però bueno, l'anòxia al cap d'uns mesos va anar marxant, les faves van créixer prou bé, no? I és que al cap d'un... passat l'estiu allò estava... Bueno, així, no? Estava així que tenia molt bona pinta. Bueno, hi ha un risc d'anòxia, això són. Bueno, i aquest és l'altre experiment, no?, que tenim aquí, que són quatre blocs, tenim quatre tractaments, un que és no fer res, que és el que acostumava a fer el pagès quan fa moniato, no?, perquè el moniato ja es fertilitza més o menys sol, representa, no?, l'altre el que fan els ecològics més, més compromesos, que és posar compost, no?, perquè, bueno, els ecològics que treballen i posen compost ja són una mica conscienciats, no?, o bastant, no? El compost, el problema que té és, bueno, el compost que vam triar en aquest cas, i ara un compost relativament ric en carboni, compost de restes vegetals, perquè anàvem amb la idea d'enriquir, no? Però, clar, amb un compost l'enriquiment que fas de la terra és moderat i al llarg del temps potser ho aconsegueixes, però no pots posar unes grans quantitats de compost, sobretot si hi ha restes d'animals, no? Perquè hi ha el límit legal aquest dels 170 quilos, no? I després vam posar aquestes dues dosis de restes de poda, no? Els 15 quilos o 7,5 quilos per metre quadrat. Això és l'experiment. Bé, i aquí és el que hi vam posar, no? Del compost, la dosi, no? La dosi que hi poses amb els 170 quilos, doncs te'n vas a 12 tonelades. Aquí vam posar 150 tonelades, no? 15 quilos metre quadrat, però aquí poses l'animalada de 1.600 quilos de nitrogen, però que és un nitrogen que està allà amb la resta, amb el brancatge, no? Vull dir que està amb els materials lignificats i no sé què, aquest nitrogen servirà per res, es quedarà al sol per tota la vida o arribarà a les plantes, no ho sé, no? Una cosa intuïm, però això no. I en l'altre vam posar la meitat, no? Això. No, de fet, les restes de poda que vam fer servir eren relativament riques en nitrogen, no? Com el BRF normalment ja s'agafa la part fina, no?, que té escorça i té relativament riquesa en nitrogen, no? No és, no és com una palla que pot tenir 80 o 90 de CN. Aquí hem treballat amb un CN de... El que no sabem, el CN de golinons. No el sabem. No ens tornarà a passar. Aquest any hem de mesurar tots els restes de poda que posem. Doncs això a l'inici del carboniato, no? El juny del 21, aquí hi ha les plantes de carboniato i aquí hi ha les 8 parcel·les i les 8 parcel·les d'aquest tractament, no? Aquestes dues línies. Bueno, el primer temps va haver una naixença de fongs important el primer mes, no? El primer mes, mes i mig, van créixer fongs de manera important, no? Acabat ja, no? Bueno, aquests els vam veure, no? Els de l'ú petit de baix, no ho sabem. Bueno, llavors, això els primers, jo què sé, 80 dies, no? Vèiem això, no? Que els tractaments amb restes de poda tenien menys, no? Estan per sota de... Això seria nitrogen mineral, que és nitrat i amoni, sonat. Però veiem que fins i tot amb la quantitat de 150 tones, doncs teníem una certa pujada del nitrogen des del moment inicial, al cap d'un mes, no? Hi havia una certa mobilització del nitrogen del sòl, que era molt més gran en el cas del compost i en el cas de no haver posat res, però que també hi havia una mica, no? Hi havia... No, vull dir que no va tirar avall, això, sinó que va tirar una mica amunt. I després van baixar tots. No? Bueno, això seria el carboni soluble, que és el que
el que dona menjar als fongs i a les bactèries, però que hi ha un efecte estacional, però no vam veure cap efecte dels tractaments. No estacional, del temps, no? Bueno, aleshores, això és el que hem fet fins ara, no? Fins ara vam fer el moniato, després vam fer espinac i fava, no? Els dos, a l'hora, no? Després vam fer tomàquet, amb quatre varietats, i ara tenim maduixa, no? Fins al tomàquet no vam posar res, no? És a dir, que la fava i espinac és l'inicial, no? Que si vam posar restes de poda, que si vam posar el compost, en el control no vam posar res. I en canvi, a partir del tomàquet, vam pensar, potser aquí posem alguna cosa, perquè si no, potser el tomàquet no creixerà, no? Llavors, el compost, i vam, com que ara ja feia un any, no? Vam posar-hi el compost una altra vegada, no? La mateixa dosi de compost, el mateix tipus de compost de la planta de compostatge de Manresa, que fan compost de restes vegetals, i vam posar una quantitat semblant o la mateixa que l'any anterior, no? En el tractament control hi vam posar els 210 de l'Avinor, que és el que s'acostumaria a posar per un conreu de tomàquet, no? L'Avinor és un conreu, és un fertilitzant orgànic, diríem, concentrat, ja que el fan de pèl i ploma, no? I és un CN4, no? I que portes una mica de carboni, però, bueno, perquè puguis dir que és orgànic, no? Però pràcticament és nitrogen, no? I llavors, en els altres tractaments, no sé qui va ser la nostra feblesa, potser, que pensava, no, potser n'hi posem, perquè si no n'hi poséssim, potser tampoc colliríem, no? I, perquè, de fet, els espinacs van justets, però, bueno, potser van anar justets tots, però no havíem fertilitzat cap, no? I vam posar aquests 120 quilos en els dos casos, tant en el de 15 com el de 7,5 quilos per metre quadrat. Bueno, llavors mirem els efectes al sol, que al sol tenim el mostratge inicial, el mostratge del juliol del 21 en ple moniato i el mostratge del juliol 22 en el tomàquet. No? Vam fer mesures de la densitat aparent amb una sonda volumètrica i aquí tenim els canvis amb la densitat aparent. Bàsicament, ni el compost ni el control va donar canvis significatius amb el nus, no? És el control, a l'esquerra tenim el compost i a la dreta tenim les restes de poda. No? Les restes de poda de dosi alta, hi va haver un canvi molt important de la densitat aparent al primer moment i al cap d'un any sembla que hi ha una mica de compactació. Bueno, de fet, la diferència no és significativa, però tampoc ho és d'aquí, no? Bueno, però bueno, és aquesta la tendència que vam veure. I en el tractament de dosi baixa vam veure una diferència significativa al cap dels dos mesos i mig primers, però al cap d'un any pràcticament ja no la vam veure, no? Bueno, això. Aleshores, en la collita del moniato, que va ser el setembre de l'any 21, vam agafar terra i vam fer aquesta prova visual, no? Que és invenció del mateix pagès, no? Això, tindríem el control, no? Agafàvem un terròs de terra, el posàvem amb aquesta malla, llavors tiràvem aigua com si vingués una pluja torrencial i veiem, no, que els tractaments aquests estan bastant més clars, sobretot el tractament amb 15. No? És a dir, que aquí teníem els microbis aglutinant la terra, agregant la terra, mentre que aquí que no, els microbis estaven menys treballadors en aquest sentit. No? I el llim, que és molt abundant en aquesta terra, doncs escampava per tot arreu. No? I el compost tampoc ho feia, no? De fet, la dosi era molt més baixa, no? Però és la dosi que s'aplica normalment. Bueno, llavors, si mirem el carboni orgànic, no? Veiem, bueno, aquí sembla que vulgui pujar, però no dona significatiu. En el compost no es veu tampoc res. En aquests dos, no? Tenim aquí una pujada bèstia, després torna a baixar, no? Aquí tenim una pujada no tan bèstia, perquè la dosi era més baixa i també torna a baixar, no? Encara més, no? Bueno, és a dir, que al cap d'un any encara tenim nivells de carboni més alts, que la densitat aparent potser és una mica més baixa, perquè la significació és una mica així, no? I això, no? I si mirem el nitrogen, que el nitrogen ens preocupa perquè, clar, hem posat 1.600 quilos de nitrogen, no? El perdrem,
Perquè quan expliques a segons qui ets un bèstia posant tant nitrogen, això pot ser que el contaminis, no sé què. Bueno, espero que no. La teoria no ens ajuda a pensar que contaminem posant restes de por. No? Veiem aquí, no?, que el nitrogen puja i al cap d'un any, bueno, es manté, però tendeix a pujar i aquí també es manté. No? És a dir, que no tenim... I si la densitat aparent, diríem, baixa, quan fas la multiplicació, doncs ja et dona que aquí segurament hi haurà tant o més nitrogen que el que hi havia l'any anterior. No? Bueno, hi ha molta variabilitat, no? Llavors, la variabilitat és tan gran que si les pèrdues són petites no les veuràs. No? Bueno, també hi ha les pèrdues del que s'ha endut al conreu, que han acabat les mirarem una mica. No? Bueno, i llavors, això, no? aquest nitrogen que hi ha retingut a la terra, servirà per a les plantes, no? És a dir, que aquí hem passat, aquí tenim les terres enriquides. Oblidem el compost, això sí que ho fa, eh? El compost enriqueix amb nitrogen. Enriqueix molt amb nitrogen, no? Semblant, no? I les restes de poda enriqueixen amb nitrogen, però també amb carboni, no? En principi, no? I això. I la pregunta és, aquest nitrogen arribarà a les plantes? O aquest, no? És a dir, són situacions diferents, no? Els que fan que el nitrogen orgànic arribi a les plantes són els microbis. I els microbis funcionen amb carboni, diríem. Funcionen amb tot, eh? Els microbis fan de tot. Els bacteris, pots imaginar qualsevol cosa, no? Perquè n'hi ha que funcionen amb sofre o el que vulguis, no? O amb els nitrats mateixos, no? Però els fongs funcionen només amb carboni, no? I de bactèries n'hi ha moltes que funcionen a base de carboni, no? Per tant, si tens això i carboni, doncs potser tindràs una situació diferent que si tens això i no tant carboni, no? Aquesta seria la teoria, no? La pràctica ja ho veurem, no? No? Per això hi ha aquest el paradigma del nitrogen, no? Que això, bueno, està publicat de principis del segle, d'aquest segle, no? Que es deia, no? La gestió del nitrogen s'ha basat en que les plantes només fan servir nitrogen mineral, no? I el nitrogen orgànic és pels microbis, però els agrònoms no hi compten, no? O no hi comptaven, no? Però cada vegada es parla més que el nitrogen orgànic pot ser important, no? Que aquesta cosa que està aquí o està aquí no és el mateix, i potser que si estàs aquí tindràs un reciclatge d'aquest nitrogen que pugui beneficiar els conreus. Bueno, això seria la carta als Reis, no? I el que estem intentant veure, no? Bueno, llavors, això poden les pràctiques agrícoles afavorir la mobilització microbiana del nitrogen orgànic retingut al sòl, o afavorir la fixació simbiòtica de nitrogen, això seria un altre tema, no? I si hi ha, bueno, si hi ha organismes fixadors, no?, que n'hi pot haver a les plantes, que s'alimenten a base de fotosíntesi, els que estan a les plantes, o els que estiguin lliures al sol, que s'alimenten a base del carboni que hi hagi en el sol. No? I això, podrà el sistema sol-microbi-planta mobilitzar la reserva del nitrogen orgànic i subministrar-lo als conreus no fixadors de nitrogen? No? Bueno, llavors, això, anem ara a veure els efectes en les plantes. No? Veurem la producció agronòmica, la nutrició, l'anàlisi foliar, la fixació biològica en el cas de les plantes que han pogut fer, la resposta a la sequera amb un indicador d'enriquiment de delta 13, i després mirarem també un anàlisi de les imatges. Si fas fotos de les plantes i analitzes el color, pots saber coses de si el verd és més verd, no tan verd, no sé què, i bueno, part del recobriment, això, no? Doncs, i això pot donar una idea si les fulles estan més estressades o menys, si estan més senescents o menys. Bueno, doncs això. Llavors, si mirem la producció del moniato, vam fer dues collites, perquè uns van créixer més ràpid que els altres, i ara ho veurem, no? La primera collita, no?, que va ser al mitjans de setembre, i l'altre que va ser a principis d'octubre. No? Aquí tenim el tractament control, el tinc enquadrat en vermell, a l'esquerra hi ha el compost i a la dreta hi ha les restes de poda. No? A la segona collita no hi va haver significacions,
a la primera collita va donar una mica més alt de restes de poda. No? És a dir que, bueno, en tot cas, les restes de poda no van, no hi va haver pèrdues de producció de moniato. No? Més aviat hi van haver guanys. No? Això seria el nitrogen en fulla, no? Si analitzes el nitrogen de la fulla del moniato, veus si està petit més o menys, no? El que tenia potser, bueno, aquí no dona res significatiu, no? Però la tendència és que no en tenien menys els que estaven amb restes de poda. I el que vam mirar també és el nitrogen provinent de la fixació biològica, com que vam llegir uns articles que ens va passar el pagès que deia que el moniato fixava, perquè a la universitat no ens havien explicat això. Doncs llavors vam mirar els isòtops, no? És a dir, el nitrogen de l'atmosfera és més pobre amb nitrogen 15 que el nitrogen del sol. Si tens una planta, una arbota que creix per allà, que tu saps que aquella arbota no fixa nitrogen, almenys ho penses, no? Llavors analitzes el nitrogen de l'arbota i el del moniato, i resulta que el del moniato és una mica més pobre que el de l'herba, no? Amb nitrogen 15, perquè està, diríem, influenciat per una part del nitrogen que agafa directament de l'atmosfera a través d'algun microbi que l'ajuda, no? Bueno, això ens va donar un patró de fixació, que és aquest, que era el més alt eren els tractaments amb restes de poda, la dosi baixa és la que estava potser una mica més alta, no? Però en conjunt el percentatge de nitrogen que venia de l'atmosfera en el moniato era baix, ben bé per sota, no? Una mitjana de... una mitjana no és la... Això no és el... Estaria una mitjana de cap un 12, no? Un 12%. És a dir, que el moniato, segons això, si ens creiem aquesta interpretació o aquest mètode de mesura de la fixació, està cap a un 12-15% del nitrogen agafa de l'atmosfera, però la majoria l'agafa del sol. No? Tot i així, no? Aquí va produir més. No? Llavors, això, les extraccions totals del moniato en el tubercle, no? Segons les taules, perquè el tubercle no el vam analitzar, però vam mirar les taules de tubercles, ens dona 195 quilos d'extracció, dels quals 171 venen del sol, no? Per calculant aquest 12% de diferència, doncs aquests 171 els extret del sol i la resta venen de l'atmosfera. Bueno, i les extraccions de la part verda, de les fulles, no? Això seria en el tubercle, això és la part verda, les fulles, serien 83 quilos per hectàrea, dels quals 73 venen del sol, no? Seria el 80% que ve del sol. Bueno, si aquesta fixació del moniato ens ve a representar com uns 10 quilos de nitrogen per hectàrea, perquè no escapa 10 quilos de nitrogen, no us diuen res, no? No us estalvien gaire fertilitzant. Bueno, hem de mirar més perquè a la literatura hem trobat dades que parlen de que el 40-60% del nitrogen amoniato ve de l'atmosfera. No sé si no ho hem acabat de mesurar bé o que en aquestes condicions aquest any intentarem mesurar-ho més i a veure si trobem coses diferents a diferents condicions o el que sigui. Bueno, llavors això és que durant el moniato hi va haver menor estrès hídric, no? Aquesta delta 13 que t'indica si la planta tanca els estomes, s'enriqueix amb nitrogen 13 i dona més, això diríem, menys negatiu, no? Aquestes dues estarien una mica més estressades per la sequera de l'estiu, tot i el reg, no? En canvi, aquestes dues estaven millor. I, de fet, la capacitat de camp, la capacitat de retenció d'aigua per gram de sol va augmentar de manera significativa allà on havien posat les restes de poda, no? Durant els primers mesos, no? Això el primer any ho vam veure. El segon any ho hem vist, això. Que no és per sempre, no? I això és el que tenim del creixement, no? Veiem de les fotos, no? Vam veure com el recobriment anava pujant i veiem que els tractaments sense restes de poda van créixer abans. Això ja ho sabia, l'agricultor ja ens ho va dir. Però quan vam fer les fotos ho tenim aquí una gràfica, no? I van créixer abans, però en acabat es van trobar tots, no? I en l'inici, no? Veiem que aquest índex de senescència que dona la tonalitat del verd, no? Seria, si tu compares el que és verd
i d'aquest verd, quina part del verd és més llunyana al groc, és a dir, si treus la part del verd més propera al groc, que seria el verd-verd, doncs aquests d'aquí baix són els que tenen la majoria de verd intens. I aquests d'aquí dalt tenen una bona part del verd que està una mica esgrogueït. I veiem aquí són els tractaments amb restes de poda, no? A l'inici, els tractaments amb restes de poda patien perquè tenien més índex de senescència. En canvi, al final, a prop de la collita, era justament al revés, no? És a dir, que ja s'havien aclimatat, no sé què havien fet amb els microbis, alguna cosa havien fet, no? Perquè aquí estaven, diríem, més vigorosos que els altres, no? Bueno, i això, ara estem analitzant la qualitat dels moniatos i hem trobat diferències, però encara no les ensenyo perquè no les tenim del tot ben calculades, això. I ara anem a veure les faves i els espinacs, no? Que no vam trobar diferències significatives en la producció. Es veu aquí que potser tendeix a ser més alt, però amb la diferència no, que, bueno, hi havia molta variabilitat entre les rèpliques i no es veia significació sobre la producció, no? I això seria el nitrogen, no? Vèiem que, almenys vèiem que el nitrogen en els espinacs que estaven més amb restes de poda no és menor que l'altre, no? És a dir, que el fet d'haver posat restes de poda no castigava amb el nitrogen després del moniato. I en faves, doncs, tampoc hi havia diferències, no? Però les faves fixen. Però fixeu-vos, la fixació de les faves, això és 90, eh? El moniato està amb el 12-15%, aquí estem al 94, al 98%. No? És a dir, que el nitrogen de la fava, segons aquest sistema de càlcul de l'enriquiment d'isòtops, i comparant, en aquest cas, en lloc de comparar amb les herbes, ho vam comparar amb l'espinac, ens va donar, doncs, que el que fixava era pràcticament tot. Una fava és una fixadora, diguem, de les de llibre, no? Que tothom ho sap, i fixen una borrada, no? Fixen molt. Però aquí vam veure que les que fixen menys, però no gaire, fixen molt, però una mica menys, són les que tenien restes de poda, no? I això ens indicaria que potser tenien una mica més de nitrogen que venia del sol, no? I això, bueno, és algo que després del moniato, doncs, les faves, i aquestes faves també tenien menys índex de senescència, no? És a dir, que també estaven més d'un verd més maco, no? més verd, no? És a dir, i aquí hi ha una cosa, no? Les faves que creixien amb restes de poda eren d'un verd més verd i fixaven una mica menys. Però, en canvi, els moniatos que eren verds més verds, que eren veus aquests d'aquí que tenien restes de poda, doncs eren els que fixaven més, no? Bueno, potser el microbi que fixa amb els moniatos funciona diferent que el de les faves. No sabem quin és, no? La literatura parla d'uns quants, però no sé, són coses que estan per veure, no? També el context és molt diferent, perquè una està fixant pel rang baix, no? Per 10-15%, l'altra, bueno, el 60%, pot ser que... En tot cas, la variació és diferent. Bueno, llavors aquí tenim les extraccions totals abans del tomàquet, no? Aquí tindríem el moniato, extreu del sol això seria el que extreu en total, les fulles, en cada un dels tractaments. La diferència seria el que fixa, i això el mateix en el tubercle, no? Hem assumit que el percentatge de fixació en el tubercle és el mateix que la fulla. No sé si és molt exacte, però almenys per tenir un número és així. Això seria l'espinac, que tot ve del sol, i això seria la fava, tot el que s'extreu en la collita de la fava, en el fruit, en la tavella. No? El que s'extreu en la fulla seria un nombre semblant, no? Si t'emportes la tavella i la planta, t'emportes una quantitat de nitrogen bestial. Si fas adob verd, doncs estàs aportant
Això multiplicat per dos, diríem, perquè, de fet, no portes exactament això perquè li hauries de restar aquest 6,6, aquest 3, no? Això seria el que extreu del sol, no? Aquest percentatge petit que extreu del sol. No? Però el que la fava, el nitrogen que té la fava en un 95-98% és de l'atmosfera, per tant, bueno, funciona molt bé com un fertilitzant, encara que t'emportis la collita, però si no te l'emportes, estàs parlant de centenars de quilos, de 200-300 quilos que pots aportar, no? Que és el que va passar allà a Golinons, no? Que la fava, no l'han mesurat aquella, però era una collita de faves, tot cobert de faves, no? I que es van incorporar la fava i les fulles, no? Tot, no? I diríem, serien números de l'ordre del doble d'això. Bueno, però això doncs, és el que ens hem emportat amb tot aquest. El balanç global no l'hem acabat fent, perquè el del sol encara no hem fet el global, perquè encara ens falten unes dades de nitrogen que ballen i tot això. Bueno, perdona, sí. O sigui, el que poses del sol és el del sol. El que s'ha produït la fava seria fent la resta del 239 menys el 6,6 del sol. La resta seria el que ve de l'atmosfera. Sí, 239 menys 6,6 és el que ha fixat el sol, en aquest cas, que ve de l'atmosfera. I sí, és a dir, que la fava pràcticament no xupa. Sí, en aquest cas, perquè és que no, ens ha donat molt alt. A vegades les fixadores estan al 60% o al 70%. Sí, sí. Bueno, no sé, ens hem cregut les dades. No sé. Sí. És la suma de tots els vermells. De tots els vermells, sí. Sí, sí. Llavors, si suméssim a més els negres, seria bueno, el total que s'exporta, però també sumant el que ha vingut de l'atmosfera. No? Això seria, bueno, sí. Bueno, és una... Bueno, m'estava fent aquest matí, això. Perquè estem una mica arreglant les dades. Llavors, els tomàquets, bueno, ja falta poc, eh? Els tomàquets, al cap d'un any, doncs, això és la producció de quatre varietats, el promig de quatre varietats que vam fer, una tres de pebroter i un roli d'aquí al Baix Llobregat, i va donar que el tractament amb la vinor és el que estava una mica més alt, bueno, el de restes de poda no era significativament diferent, no? Estem a 19, a 18, a 18 tones hectàrea, no? Però la variació no fa cap. En canvi, aquest d'aquí sí que dona més baix i el compost està... Que tampoc ho fa. I que bàsicament el que dona més baix és aquest d'aquí, el de la dosi baixa de restes de poda. No, en aquests dos, recordeu que hi vam posar 120 quilos de nitrogen. Si no els haguéssim posat, segurament haguéssim tingut menys collita. I, bueno, no sé, ara penso que potser hauríem hagut de fer així per tenir més clar les coses, però és el que tenim ara. I això seria el nitrogen en fulla, no? Que seria això, no? Aquests no són... Sí, hi ha molta variabilitat, no són diferents, no? Bàsicament el que és diferent és el del compost. Tot i que hi ha molt compost, tot i que hi ha molt nitrogen, no?, en els sols del compost, doncs aquell nitrogen no es belluga. No? En principi és aquest primer indici que estem tenint, no?, perquè el sol de compost té un carboni no gaire alt i a més és un carboni, diríem, molt estable perquè està compostat i ja està menjat. I això, el carboni de les restes de poda, doncs potser al cap d'un any també estarà menjat, però no sé si tant, no sé. Això és el que hem de veure ara. I ja està, no? Llavors això, per acabar, no? Per obtenir increments de matèria orgànica significatius al cap d'uns anys, cal aplicar dosis altes de restes al cap d'un any. Això no hauria de ser la... En dosis altes de restes de poda, no? Aquestes dosis de 7,5 al cap d'un any, almenys en aquestes condicions d'aquí, no veu res.
L'aplicació de restes de poda comporta augments a curt termini de la reserva de nitrogen del sòl que es mantenen al llarg del temps. És a dir, és una manera d'augmentar també el nitrogen del sòl. I aquest nitrogen, a veure si serà bo. Esperem que sí, no? No? I bé, l'aplicació de compost augmenta la reserva de nitrogen, però no la de matèria orgànica. Ja estaria els efectes a la planta, no? L'aplicació de restes de poda manté la producció del moniato, del espinac, de la fava. I en el cas dels tomàquets, tot i l'aplicació de mitja dosi de nitrogen abans del conreu, la producció cau només en el cas de la dosi baixa. Bé, això d'aquí m'he equivocat, aquesta última cosa no està bé. I després, la disponibilitat de nitrogen després del moniato no mostra diferències entre tractaments en el cas de la fava i els espinacs. Al cap dels 4 o 5 mesos, o 5, no, els 5 mesos que dura el moniato, ja no tens problemes en relació amb el control, no? O no tens la mateixa que la que tenies si no haguessis posat res. L'aplicació de restes de poda augmenta la fixació associada al moniato, però disminueix la de la fava, no? Cal destacar que aquest fet coincideix amb un menor senescència foliar en els dos casos. I ja està, no? Llavors, aquí tenim una... Per acabar, és la pregunta, no? Per què el cas de Golinum reté molt més carboni al sòl? Una mica ho hem dit a l'inici. Una cosa, si parteixes de menys, segurament és més fàcil d'arribar a més, no? Perquè si parteixes de menys, tens una comunitat microbiana menys alimentada, menys abundant, i llavors quan augmentes, tens una respiració basal, diguem, més baixa, no? Que ja tens un nivell molt més alt i llavors ja tens una respiració basal alta que quan n'hi poses, doncs, segueix menjant també el que ja tenies de basal de tot el que li has posat. Bé, això és una interpretació. Però l'altre dia vaig trobar, però hi ha una idea de que, perquè la gent que defensa el nitrogen diu que el nitrogen va bé per augmentar la matèria orgànica perquè frena els microbis. I de fet, en aquest article, no, que l'altre dia va venir a les mans, no? És a dir, que afegir nitrogen sembla ser que augmenta l'estabilitat de la matèria orgànica al sòl, no? I segurament, no? Segurament el fet aquest de posar la fava just després del moniato, aquesta bèstia que aporta una quantitat de nitrogen bestial, no? Que hem fet aquest càlcul estimatiu abans de 200, 300, 400 quilos, segurament això pot haver... Bé, això és una mica especulatiu, no? Però almenys són idees que... No? Que el fet que aquí hi hagi hagut molt nitrogen durant aquest temps pot haver frenat els microbis, no? Dic, els microbis, quan estan en condicions de falta de nitrogen, el busquen, el van a buscar en aquest nitrogen orgànic. Però quan aquest nitrogen orgànic és carboni i nitrogen, no? Per anar a buscar aquest nitrogen s'han de menjar el carboni. Però si estan en un ambient que ja hi ha nitrogen, doncs aquest carboni i aquest nitrogen que està allà, doncs s'hi queden més temps. Seria la interpretació. És a dir, que pot ser... És a dir, que el fet d'afavorir el nitrogen t'ajuda a mantenir el carboni més temps, no? I si el nitrogen va escàs, els microbis t'ajuden, però costa de menjar-se el carboni, no? Llavors els has d'anar alimentant d'alguna manera, no? No sé com has de fer. No sé. Bé, ja està. I això, moltes gràcies. I això és tot el que tenia. Gràcies, Joan. Teniu algun dubte, alguna pregunta per Joan? Ara és el moment. I els que estan mirant mitjançant el Zoom, llavors seria el moment també de fer les preguntes pel xat. No sé, Rocío, si arriba alguna. Deixem un parell de minuts. No, de moment no, si algú vol parlar també, si no és. Jo volia preguntar una cosa. Aquestes proves que heu fet, aquestes aportacions de restes de poda, com s'ha incorporat això? S'ha deixat d'allà a terra tal qual?
Bueno, hem parlat de no llaurar, però la primera vegada ho hem incorporat. Amb una fresa. Sí. En aquest, sí, que si no ho incorpores, va molt bé. Ell té camps que ja ha fet això i la matèria orgànica s'ha augmentat en els primers 20 centímetres, no? perquè l'afegeixes i és com una... Llavors, bueno, el primer any ho tens ben esponjat i si ho tens en conreu seguidament i pots anar regant, doncs els arrels ja et van alimentant a tot arreu. Però el que ens trobem en una terra que té regenerada a base d'adobs verds i de mulchi, ens trobem que la part regenerada queda molt més confinada als primers 10 centímetres. Llavors, si no incorpores, el benefici és bueno, a part de que les restes de poda, quan estan fora, doncs es descomposen molt més lentament, no? Però les que es descomposen afecten el primer centímetre i per arribar baix necessites... Bueno, aquesta idea del carboniato és incorporar-ho primer perquè tinguis un efecte amb un volum de sòl important ràpid. I després la idea ja és no llaurar. No llaurar més, no? Sí, sí, sí. Jo després entraré més en també hi ha coses pràctiques d'implantació del cultiu i tot així. Sí. Bueno. A mi hi ha una cosa que m'ha dit. Aquestes mostres de sol, quina profunditat són? 0,20. 20. Sí, vam fer 0,20. Vale. Sí. Sí, sí, només tenim una fundària. Sí, sí, sí. Sí, bueno, pensant que era la mida estàndard i intentem per aquí. De fet, vam començar sense projecte i vam anar a lo més senzill de lo que estem, això. Bueno. Sí, apuntar que los universitarios son vagos porque aquí en Calotari hay 2-3 metros de tierra, en delta, allá hay 30. Entonces, quizás el efecto es que en Calotari hay lombriz y vilarita ha disminuido la profundidad del carbón y migra abajo, es una de mis teorías. Mientras que sí son 30 centímetros de la roca madre, pues allá no hay tanta migración. Otra hipótesis. Sí. Bueno, l'últim juliol hem agafat fins a 25 i el carboni de sota no hem vist efecte de tractaments, però clar, només hem mirat el de sota, però això bueno, l'hem mesurat per fer una correcció en el càlcul dels quilos d'hectàrea, no? Perquè quan agafes la terra més esponjada agafes menys terra i llavors has d'afegir-n'hi més per poder comparar amb el control, perquè si no trobaries que perds carboni, perquè el que fa és agafar menys terra en el mateix volum. Històries de... Vale, trobo fantàstic que hàgiu parametritzat tantes coses, perquè clar, dona un volum d'informació molt interessant. Però ara quan deies això dels microorganismes del sol i tal, sí. Me'n recordava d'allò que explica la Lei Mingham, que de la xarxa tròfica, la importància que és que estigui sensèrica, diu, clar, el bacteri és l'ésser més concentrat. Llavors, quan va un prototop, es menja el bacteri, excreta nitrogen, perquè s'obre i aquest nitrogen està disponible per les plantes. Sí. Llavors, diu, clar, si tu tens molts microbis, molts bacteris, però no tens depredadors de bacteris, pot ser que hi hagi molta activitat biològica a terra, però que les plantes pateixin. I, a més, les plantes regulen això excretant substàncies per fer créixer els bacteris, sí, perquè sap que... Sí, sí. No sé quin nivell d'acceptació la comunitat científica li ha donat a aquesta senyora. O que l'explicació ho vaig trobar molt interessant. Però, clar, després posa't a estudiar això. Vull dir que no... Ja. No seria fàcil, no? No és fàcil, no. És fàcil. Bueno, però si funciona, és fàcil d'utilitzar. Ah. El que passa aquí dins és molt complex. Però vull dir, la idea de l'agricultura del segle XX és que la biologia del sol planta és molt important i pot ser molt útil. Potser tampoc cal entendre-la del tot, però si saps que funciona, doncs
no? Perquè és gratis, no? Van gratis, no? Vull dir, no, en principi aquests sistemes no anem amb la idea de que siguin patentables, sinó que siguin demostratius i això, no? Llavors, sí, és a dir que és, clar, anteriorment es pensava en química i això, no? Que si tant nitrogen, no sé què, i l'altre, i es mesurava el nitrogen que està, però el nitrogen total és que quan envies una mostra analitzant, el nitrogen total no te'l dona. Has de demanar expressament, eh? Perquè és que ja ni se'l miraven, però clar, si fas aquesta mena d'agricultura és molt important, el nitrogen total, si n'hi ha més o menys, perquè això, llavors, si n'hi ha més, els microbis tindran més per... Bueno, no sé. Sí, és a dir que sí que això que diu aquesta dona té sentit, no? I bueno, nosaltres sabem fins on sabem. Aquí al xat hi ha algunes preguntes. Sí. Jordi Lorente diu, bona tarda, porto gairebé un any posant a terra aproximadament uns 10 quilos per metre quadrat de marro de cafè, més biochar, més triturat de pi i alzina, més pell de pèndols, fems de cavall, fres i compostat. La terra és molt dura, seca i molt argilosa. És una bogeria el que estic fent? Però el que fa exactament el que és això? Perquè posa moltes coses directe al sol. Porto gairebé un any posant a terra uns 10 quilos per metre quadrat de contenir tota aquesta barreja. Aquesta barreja, però fresc o compostat? Fresc i compostat, doncs. Ja. No sé, és que... No sé. Yo creo que si es un hortelán de casa, bulgerías se puede hacer y no pasa nada porque no te arruinas. Cuando eres agricultor profesional, si haces cosas así, hay que ir a poca escala y puedes arruinarte con restos de poda, hay que ir poco a poco. Eso hace, después, la misión del agricultor que intenta vivir correctamente de su trabajo. Y al nivel de compostar esto y pones 10, la dosis que dice es mucho. A nivel legal, ni sé ni si es hot. Pero que... Vale, pero si es de origen vegetal, igual se queda eso, ¿no? No, es que había una mezcla... Fems de cavall. Ja. Al 100 toneladas de FEM no se puede tirar y contamina, el riesgo de contaminar con 100 toneladas de FEM. Ja. Sí, el que hem de demostrar és que amb això no contaminem. Jo amb els gas de nitrogen patia perquè pensava com baixi el nitrogen. Següent. Sí. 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 Això, però amb restes de poda, també? No. No s'especifica la... Altra cosa és que si a la resta de poda on es digui, bueno, això és un altre tema. Sí, sí. Però això no. Però un agricultor que posa nitrogen, diríem, de Haber-Bosch, en pot posar més de 170, no? Home, si el conreu en treu més, sí. Sí, clar que sí. Sí. Per normativa, si has de ser de zona vulnerable, pots posar més de 100. Nosaltres, en aquest cas, som de zona vulnerable. El Sant Pol sí que és zona vulnerable. I el tema de nitrogen és un organoprocedent de fons animals. O sí, y en la proporción de el material de nitrógeno también, como se establece esta diferencia. Si el material aporta menos de 1% de nitrógeno, es diferente y es precio. Y si no es material procedente de fondos animales, también funciona diferente.
Sí, no, no és la mateixa norma de fertilització per tota la tipologia de nitrogen. I per tot arreu. Sí. Sí. Funciona. Xavi, un moment, pots parlar pel micròfon, sisplau? Per l'altra cosa era... És que tampoc se'n fa mal. Que un artículo estudi en relació a... Amb un cara. Tenim... Esteu, eh? Sí, sí. Sí, sí. Que això sí que és una de les coses molt interessants del punt de vista de la producció de llibres. Sí. Sí, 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 bueno, això hem de veure. La idea és que els microbis hauran canviat. Sí. Altra cosa que ho sàpiguen interpretar, perquè els microbis són... Sí. Vale, pel xat també hi ha una altra pregunta de l'Albert. Pels que no som experts, pots explicar com incorporar les restes de poda, moniato, fava, espinac i tomàquet? Això ho explicarà l'Olivier. Sí, en mi presentació jo ho explicaré més en detall a nivell tècnic, que no soy expert tampoc. Següent, Xavi. Quina superfície té la parcel·la experimental? Doncs 7.5 × 1.5. 11 metres quadrats. Vale, l'Ernest Mas pregunta, bona tarda, dues preguntes. Per què no va valorar de deixar les restes de poda com a BRF, entre parèntesis encoixinat? I segona pregunta, com és que vau complementar amb nitrogen una aportació tan gran de nitrogen amb les 15... partit per metre quadrat, 15? Sí, 15, sí, o de 15. El càlcul d'aportació contra l'extractiu és bestial i molt per damunt de les 170 unitats fertilitzants de nitrogen any. I més veient que les produccions d'amoniat, fava i espinac eren bones. Creo que he entendido. Si son los 120 unidades de nitrógeno para la fertilización de los tomates después, yo como pagés participando, yo estaba partidario de solo hacer una encuchidad encima y no ponerle nitrógeno a estas parcelas. Pero dijeron los científicos que había que producir porque... Y tenían miedo, lo que también el Juan dijo, tenían miedo que si nos aportesen la media dosis de extracción de tomate, que ha sido un pésimo producción de tomate, de hecho, porque el año pasado no ola de calor y mucha flor que caía. Pero porque al principio se incorpora, después explicaré el por qué se incorpora al principio la poda y las experiencias que al nivel pagés he hecho de no incorporar, cuáles son los problemas y así. Bueno. No sé si eres. Sí, sí, sí. ¿Eh? Estava parat, però això no funciona. D'acord, l'Ernest diu que felicitats per el projecte i les dades estretes, també. Molt bé, molt bé. Era això el nitrogen i alguna cosa més preguntava? I la primera pregunta, si no vau provar de deixar les restes de poda que m'han cuixinat de res. En l'experiment no, a la pràctica jo l'havia provat i pues entras en unas cosas que voy a desarrollar después. Años de miseria, se llama en el mundo pagès. Los años de miseria es... Vale, ja per acabar, que si no ens allarguem molt... Després trobes que la terra regenera al cap de 6 anys o 5 anys és 10 centímetres, no? Sí, però funcionant superbien. Però t'has comido años de miseria. Sí, sí. Últim comentari d'en Kevin Fischer. Hola, si podeu posar algun correu de contacte del projecte d'en Joan, us fem arribar algunes proves molt humils que estem fent en aquesta línia. Sí, podem posar el xat.
Sí, aquí hi ha el correu. Sí. Aquí hi ha el correu, per si voleu apuntar, que estigueu a casa. Bueno. Sí, un segon, que no puc fer tantes coses alhora. Gràcies, Joan. Doncs, tot seguit, el Nacho Pérez, que ens parlarà del carboniato per regenerar el sol. Endavant. Molt bé. Doncs bona tarda a tothom. Gràcies per assistir. Gràcies, Joan, Olivier, Rocío, gràcies a tot el suport de l'ADB en aquest projecte. Jo em faig creus que a dia d'avui, en el segle XXI, encara ens estem qüestionant com produir aliments, no? Vull dir, l'ésser humà encara és... I a veure com està el nitrogen i els microbis i tal, que és... O sigui, jo m'apunto, per això estic aquí i tal, jo tinc moltes ganes d'aprendre, em sento un ignorant profund sobre l'activitat que exerceixo, vull dir, si l'encerto l'endevino, no tenim mals resultats, però enfront de tota aquesta base teòrica a mi m'abruma i em deixa una miqueta fora de joc. Intentem posar llum des d'aquest exercici, no? I per això gràcies, perquè crec que vull dir, anem molt perduts. El Joan ens diu, no, això dels microorganismes encara és un misteri i tal. L'altre fa unes proves, l'altre... O sigui, no sabem molt bé què està passant quan actuem sobre la Terra, sobre la matèria orgànica, i suposo que comparteixo la sorpresa que a dia d'avui encara no sapiguem com produir aliments d'una forma sostenible, neta, respectuosa, no? Que pugui ser transversal a totes les generacions que estan venint. I aquest és un dels reptes que tenim, ser resilients amb el canvi climàtic. Aquest estiu passat hem tingut molts de problemes, sobretot amb la mongeta verda, amb el tomàquet, no? Que escopia flor i tal. Hem de buscar sistemes per lo que està venint, no? Pues, que ens puguin ajudar en tot això. Jo sóc el responsable d'agricultura de la Fundació Ferre Sustainability i és des d'aquí, des d'aquesta plataforma, que d'alguna manera ens hem pogut permetre desenvolupar aquest exercici demostratiu, perquè jo entenc els dubtes de les pageses i els pagesos a l'hora d'aplicar aquestes tècniques i a l'hora de saber quins són els resultats, sobretot quan tens d'afrontar una producció que va orientada a mercat. Nosaltres, des de la Fundació, hem engegat aquest projecte sense comprometre una mica la viabilitat, no?, de la nostra activitat, amb la qual cosa ho hem pogut fer d'una forma relaxada o d'una forma molt acurada, amb molt de carinyo, no?, mirant molt bé el que estàvem fent, i hem seguit les instruccions que ens van donar aquestes persones. Jo, dins la meva ignorància, a mi, quan em van proposar d'incorporar 15 quilos de fusta crua per metro quadrat, bueno, doncs hem aprovar-ho. Vull dir, no sabia molt bé què passaria. Llavors, el que hem fet nosaltres a la Vall de Golinons, la Vall de Golinons és una vall molt maca, us convido a passejar-la quan tingueu oportunitat d'anar al Maresme, està darrere el poble de Sant Pol de Mar, una vall tancada d'un quilòmetre i mig, i a l'última finca de tot de la vall és on estem nosaltres. És un entorn bastant descontaminat, però que són feixes planeres que es van fer d'una forma artificial. Allò era una rera, un baixant de muntanya, i llavors es van fer unes feixes, amb la qual cosa tenim una terra francoarenosa, com ha dit el Joan, però amb bastantes diferències, no? Al minut zero teníem bastantes diferències. Llavors, el projecte del RegenSol el vam engegar a la feixa, és una feixa aproximadament d'uns 700 metres quadrats, i era la pitjor terra de la finca. La pitjor terra de la finca. Era una terra que estava al principi d'una zona de cultiu, d'una mitja hectàrea, i en aquella primera zona és on aparcàvem les furgonetes, el tractoret, on teníem els acòpios, on deixàvem les caixes, i a més era una zona bastant ombrívola, molt compactada, i era un camp de rúmex. Quan no hi havia activitat, era un pur camp de rúmex. No hi havia res més allà. Llavors vam decidir engegar aquest projecte en aquest tros de terra, que us puc dir que estava bastant justeta, vull dir, no era apta pel cultiu. Vam incorporar 15 quilos de fusta per metro quadrat, ho vam fer amb un tractor important.
i la fusta provinent de restes de poda del càmping de Sant Cebrià de Vallalta. Llavors hi havia, bàsicament era morera i una miqueta de plataner. Com ens diu l'Olivier, i us parlarà més d'això, qualsevol tipus de fusta, en principi, seria apta per poder fer això, i la nostra, la trituració de la fusta era molt grollera. Vull dir, nosaltres el que fem és, els jardiners que estan a Sant Pol, les empreses de jardineria ens deixen totes les restes de fusta en un camí darrere d'una riera, ens deixen tot apilada a la brancassa, que hi ha de tot, allà ara mateix hi ha de tot. Llavors passa un tractor amb una desbrossadora de martells i això és el que estem utilitzant a dia d'avui per incorporar. Llavors és molt gruller, no és un triturat perfecte, però és el que estem utilitzant, són les restes de poda que tenim al poble, i ho hem fet així. Vull dir, d'alguna manera hem fet... aquests jardiners que tenien problemes a l'hora d'ubicar aquesta brancassa, perquè te'n vas als boscos de Sant Pol i veus pilons de matèria orgànica pel bosc, de jardiners que han anat allà i han volcat, doncs veniu cap aquí, les deixen en un camí i aquest tractor... en un jornal de 2-3 hores tens una pila de triturat de fusta increïble. No? Doncs aquesta és la forma que nosaltres ens acopiem del triturat de fusta. Després de la incorporació del triturat de fusta, que va ser a finals de setembre, vam fer cultiu de fava a un marc de plantació d'adob en verd. No era per collita, era per adob en verd, i un cop la teníem florida, sí que vam arrencar algunes plantes, vam observar l'arrel i això ho vaig fer amb el Joan un dia que va venir el Joan i vam veure que les arrels sí que tenien nòduls de nitrogen però no estaven farcits de... vull dir, no hi havia una acumulació exagerada de nòduls de nitrogen sinó que li havia costat una miqueta poder, és una opinió, i és una cata organolèptica, vull dir, podeu agafar això amb pinces, però el tema és que no havia treballat l'arrel, però la favera, la planta, es veia ben conformada, no hi havia cap tipus de decoloració, la floració era correcta, i en aquell mateix moment, quan estàvem fent aquest experiment, vam fer una prospecció amb una pala de tall i vam veure que patia anòxia. El terreny tenia un cert grau d'anòxia, no sé... El Joan em va dir, Nacho, no et preocupis, que això passarà. Una mica per animar-me. Bueno, jo crec, la meva opinió és que això segurament s'acabarà regulant. I efectivament. Nosaltres després la fava la vam desbrossar, aquesta fava la vam desbrossar just abans que comencés a quallar les tavelles. Vam deixar un temps i vam fer la plantació del moniato. I la collita de moniato que vam fer després de tot això va ser igual o superior a les zones on teníem el cultiu ecològic a base de compostatge i de passar el rotavator. Vam tenir una collita igual o superior. De fet, tenim els números i no hi ha gaire diferència entre una i l'altra. Llavors... després del moniato, el que hem fet ha estat passar el cultivador, ni hem fresat, hem passat un cultivador però molt superficial i hem fet una rotació amb ceba de figueres, arrel nua. L'arrelament està sent excel·lent, les arrels de les plantes irradien perfectament, són blanques i estan conformant-se molt bé, molt bé. Ha passat més d'un any i mig i podem dir que els resultats són sorprenents. Almenys per mi és una sorpresa veure com està funcionant. És la zona dels horts, en diferència, on tenim més llombrius. I la meva sorpresa era que a l'arrencar els moniatos, per cada planta sortien com a mínim 2-3 llombrius per planta. I si excavaves una miqueta pels cantons, en trobaves més. La població de llombrius va créixer d'una forma exponencial i també en van detectar, sobretot els primers mesos, que sortien molts fongs. Es manifestaven diferents tipus de fongs en unes quantitats brutals. Llavors, això et fa pensar que realment hi ha una colonització important de fongs al territori. A partir d'aquí,
Estem ja cultivant la ceba i no sabem molt bé quin serà el pròxim cultiu. Demanaré assessorament a l'Olivier o a la Rocío a veure què podem continuar fent després de la ceba, però l'experiència és molt bona. Jo crec que m'han convidat aquí com una palmadeta a l'esquena per la resta d'agricultors, de finques, de gent que es vol atrevir, no? De mira, si el Nacho aquest ja ha començat, no? I veieu, va, vinga, som-hi, no? Penso que és necessari començar a posar-nos en tècniques d'aquest estil i res, animar-vos a fer-ho, a experimentar, perquè penso que les tècniques de regeneració del sòl poden ser tantes com persones que estem aquí, aquesta és una d'elles, i veiem que els resultats estan funcionant de forma òptima. Aquella mostra de terra, aquella fotografia on hi havia el contrast de dos terres, aquella ve de Golinons. I en pocs mesos, com deia el Joan al principi, hem aconseguit una regeneració del terra que jo no m'hagués esperat mai. O fa uns anys m'ho expliques, si incorporem fusta tindríem aquests resultats i no ho hagués vist clar. Després de l'experiència us puc dir que animeu-vos. Jo ho he fet a la pitjor terra de la finca i els resultats han estat increïbles. Vull dir que el que passa és que, com deia el Joan, a mi m'ha sorprès això, també estic aprenent molt, cada conversa que tenim, cada dada que surt, aquesta explicació que ens ha donat el Joan de per què aquesta proporció d'ACN ha pogut créixer tant, no? Partint d'una terra tan pobra, no? Una terra pobra, i la ACN donava 16 o 17, no? 15. Bueno, tenim teories, no? La terra estava molt compactada realment i la nostra terra estava molt compactada, una terra no útil per al cultiu, i a través d'aquesta tècnica en pocs mesos l'hem impulsat, no? De forma que ja anirem veient els resultats. Seria bo fer una prova de plantes exigents, no? Podríem fer tomàquet, podríem fer... ja veurem, però aquests tres cultius, primer fava, després moniato, després ceba, els tres han arribat a cap i han anat molt bé. A partir d'aquí, jo he vingut a compartir aquesta experiència, a animar-vos a fer aquest exercici i agrair que hi hagi persones que puguin impulsar aquest tipus de projectes, perquè hi ha gent que s'està arriscant i està invertint temps en demostrar, no?, com produir aliments d'una forma sostenible. Penso que és un dels reptes, no?, que tenim com a espècie, i que d'alguna forma ens agradaria pensar que ho afrontem com a espècie, no?, dins del planeta Terra. Vull dir, l'ésser humà estaria bé que enfrontés aquesta problemàtica d'una forma global. I estem molt atomitzats, no? Aquesta és una forma també d'aglutinar-nos, de conèixer-nos i d'anar de la mà. I res, a partir d'aquí, si teniu alguna pregunta, estic a la vostra disposició i deixo pas a l'Olivier. Hola, més que res és perquè em sentin els que estan anant. Parla. Una pregunta. Dos preguntes. La primera és... Hi ha una pregunta per aquí. Sí. Hi ha moltes cultius. Ara, abans n'hi havia poques, o no n'hi havia. I l'altra, també és que hi ha sortit molts culers, no sé si són de la mateixa espècie o de vàries, volia treure aquest punt. Han sortit de moltes espècies, o la mateixa, i si ha sortit un culer que és comestible o no. D'acord. Pregunten si hi havia llombrius abans de fer l'experiment. No n'hi havia, almenys no les vam tractar, no les vam veure. Un cop vam obrir el terra i vam començar a fer la incorporació, no es veien llombrius. Després d'incorporar la fusta, fas l'exercici de mirar a veure què està passant aquí, com s'ha amalgamat la fusta amb la terra, etc. No vam detectar llombriu, no sé d'on van venir, no tinc ni idea.
però és al·lucinant com ha crescut. No? La meva sorpresa va ser a l'arrencar el moniato veure aquella quantitat de llombrius per tot arreu. No? I a més, llombrius importants, vull dir, bastant grosses, que no eren postes joves. Vull dir, no sé, és bastant espectacular. I els fongs eren molt variats. Una mica com hem vist aquí les fotografies, diferents tipus de fongs, desconec si són comestibles o no ho són. No tinc ni idea. No tinc ni idea. Jo, per si de cas, no m'arrisco mai. I segurament hi hauria algun que podria ser comestible, però no... Eren fongs esporàdics, no? Que estaven allà a les espores. No vaig inocular ni gírgola, ni... Vull dir que eren fongs... No et sabria dir ni un sol nom dels fongs que van sortir, no? Però sí que et puc dir que tenien diferents morfologies, diferents colors, diferent aspecte, i que hi havia com un relleu. No? Sí que és veritat que podia sortir una població homogènia d'un tipus de bolet, després s'expressava un altre tipus, però no et sabria dir ni el nom dels bolets ni si són comestibles o no, això no t'ho sé. Els fongs són molt bons Molt bé. Vale. Quin mètode han fet servir per integrar la fusta? Amb un rotavator. Vol dir 15, 10 centímetres? Més. Jo crec que vam baixar 25 centímetres tranquil·lament. Sí. Es va quedar la fusta fins a 25 centímetres. De forma homogènia, perfectament homogènia, ho dubto. Però sí que, vull dir, era un ferro, era un tractor important. Vull dir que, sí. És que quan fas la incorporació en superfície de la fusta, o tens un tractor, és una proporció molt gran. Llavors, amb un multicultor no es pot fer això. No es pot fer. I el tractor, tu pots dir, l'ha incorporat a 20 centímetres, però ningú té un regle per saber si són 22 o 19, perquè quan claves el ferro, i segons la sabó que hi hagi o com estigui la terra, és una mica incontrolable saber exactament la profunditat, almenys jo. Però bueno, et puc dir que uns 25 centímetres, sí. I el maneig de l'herba? Mira, el maneig de l'herba és curiós, és una molt bona pregunta, perquè també és una de les meves sorpreses. En el cultiu de fava, el primer cultiu que vam fer va ser la fava, no va sortir ni una. Van com adormides o latents, o simplement no tenien la capacitat de germinar. Desconec les causes per les quals no es va manifestar l'herba, però no en va sortir ni una. Quan vam triturar, vam desbrossar les faveres, vam fer una herbejada manual, perquè eren herbotes. Ja no sortia allò tot una massa molt densa d'herbencis, sinó que eren herbotes, no?, que diem nosaltres. Llavors, les vam arrencar mà, directament les vam deixar allà mateix. Vam fer la plantació del moniato i pel moniato, sí que és veritat que m'he oblidat de dir-ho, vam fer un encoixinat amb sacs de cànyam, de cànam, sacs de cànam. Ens va anar molt bé, entenc. Va frenar l'herba, absolutament. Alguna es va començar a descomposar, i no van sortir herbes i va aguantar molt bé la humitat durant tot l'estiu, que hem tingut un estiu bastant potent. Després vam enretirar els sacs de cànam i vam arrencar els moniatos. I després d'arrencar els moniatos, simplement vam rescletar una mica, perquè clar, quan fangues per treure el moniato, deixes una miqueta la cosa despentinada, vam pentinar una miqueta el terreno i vam posar la ceba. I hem passat el cultivador una vegada. Sí que és veritat que arrel de plantar la ceba hi ha més estimulació, per lo que sigui, tenen més possibilitat de germinació, i hem tingut que passar el cultivador una vegada. Però ja està.
I els moniatos els dieu passat? No. Sí, perquè aquest encoixinat de sacs ens... I és curiós perquè si fas l'encoixinat els moniatos queden més superficials. Jo no sé per què, però és així, no? Hi ha un efecte de... Llavors malmets menys la terra a l'hora de collir-se i queden més protegits. Següent pregunta. Sí, una pregunta. Cada quant teniu planificat en incorporant 15 quilos d'aigua? És una bona pregunta. La meva esperança és que no tinguem que incorporar res durant els pròxims anys. I com a molt, jo faré encoixinats amb els sacs de Canaan i si amb les visites que ens fan, no, de control o de mirar com va tot, ens aconsellen incorporar fusta o tal, doncs ho farem. Jo entenc, eh? La veritat és que t'estic responent i és una opinió, després l'Olivier ho contrastarà, però no tinc pensat, o sigui, m'agradaria no tenir que fer res més. Aquesta seria la raó de ser d'aquest projecte, no? De no llaurar la terra i deixar que faci el treball que té que fer el microbioma. Jo espero que no. Com a molt, fer encoixinats, però uns encoixinats que poden ser... Doncs, sí, cadascú amb el que tingui. Jo és que a Canet de Mar hi ha una empresa que rep cafè i el torren i els sacs, no?, que arriben, doncs, els fan servir. Llavors utilitzo això. Cadascú el que tingui o el que puguis comprar o el que estimis més correcte. Però jo crec que les bases, me'n corregireu, eh, Joan i Olivier, però és no incorporar res més. Vull dir, és mirar de quina manera aquesta fusta, no?, al llarg dels anys va treballant i es va fent el microbioma. Olivier, ens pots aclarir aquest punt, sisplau? Sí, sí, lo tengo, es que voy a hablar. Vale. Vale, millor així donem pas a les preguntes al xat perquè ens estem allargant una mica. Molt bé. Crec que, bueno, és una mica general, aquesta pregunta. Per passar d'un cultiu tradicional a un cultiu regeneratiu, s'ha calculat el cost de la transició? S'ha constatat la pèrdua de productivitat? I s'atreveix a contestar? Jo crec que esto quizá al final lo comitamos de asmas. Després... Sí. Després contesto. El que digueu. En una finca de 5 hectàrees, quin seria el protocol a seguir per passar de tradicional a regeneratiu sense morir en l'intent? Ara s'està buscant això, no? En una finca de 5 hectàrees, quin seria el protocol a seguir per passar de tradicional a regeneratiu sense morir en l'intent? Aquesta és la pregunta. S'ha de tenir més informació per poder... La coberta de 5 hectàrees és molt. 5 hectàrees. Sí. Bueno, és molt també, eh? Sí, tant. És molt també. Molt. Vale, una altra pregunta. Diu, tots els tipus de restes vegetals són viables? No pot haver fustes que no permetin algun tipus de cultiu? Bueno, la meva experiència és que jo estic apilant tot tipus de fusta. Vull dir, el que em porten els jardiners, ara mateix hi ha de tot. No? En un primer moment vaig començar amb un càmping, que hi ha a l'entrada de Sant Cebrià, que tenen això, moreres, bàsicament, i algun plataner. Vaig començar amb això. Però hem de fer un esforç els agricultors també per relacionar-los amb el gremi i la jardineria i, si s'escau, també amb administració pública, amb ajuntaments, etc., per poder fer acopios de tot aquest material i el que ens arribi pot ser molt variat, no? Vull dir que, ja, en principi, no li hem de tenir por, no?, a incorporar qualsevol tipus de fusta. Yo lo he observado. Después, bueno, lo comento. Vale. Doncs, vale. Donem pas a l'Olivier. Bueno, gràcies a tots. Gràcies, Alta. No estic segur. Aquí. Així, no? Ja està? Aquí para con el play.
com es fa esto de... Bueno, podéis leer lo que está escrito y voy a intentar encontrar... ¿Por qué me lo ha abierto en...? Ah, no, es que es Windows, no. ¿Qué pasa? ¿Cómo se hace para poner play? Pero no pasa nada. ¿Sí? ¿Sí? No, porque no está... No es pantalla completa, espera. No, a ver, yo creo que... Ah, sí, mucho. Ah, no, pero no es BV, ¿eh? No, porque estás per la mida de la... Sí. Doncs ja està, posa la donada i ja està. Vale. De fet, no es veu bé. Així sí, no? Vale. Bueno, todo el mundo... Bueno, los que no conocen LIPCC, levantan la mano, por favor. LIPCC, que no tenéis idea. Vale, o sea, casi la mitad. Vale, no, era un sondeo que hago siempre a toda la gente que les doy la chapa de esto. Vale, entonces son unos hippies que hacen unos informes científicos, ahí son unos 3.000 y pico o algo así, y dicen cosas que son así, la Tierra en 2019, es el informe Cambio Climático y Suelo, os recomiendo leérselo, y pues es el International Panel on Climate Change, son los que acaparan los medios. Ah, no, quizás no acaparan los medios, no sabríais lo que es. La mayoría. Bueno, entonces, bueno, esta frase la habéis leído y el suelo es muy importante. ¿De qué hablamos cuando decimos que es importante para la biodiversidad, no? ¿Qué es la vida en el suelo? Así, a ojo, podríamos decir que hay como 10 toneladas de materia orgánica viva en el suelo. Los 200 kilos de lombriz por hectárea sería una típica tierra agrícola trabajada con tractor, cada año lo hace su pasado de grada y de una pradera de 5 años bastante húmeda con su productividad de 10 toneladas, de 2 o 3 cortes, digamos, tendría sus 4 toneladas al cabo de 5 años. 4 toneladas de lombriz por hectárea es small, ¿vale? Que son muchas vacas en equivalente de vacas. Estas 10 toneladas de biomasa son importantes. Hay muchos hongos, ¿eh? Puede llegar a tener muchos pesos de hongos, de... No como fuente de comida para los humanos, aunque es fuente de comida para los pajaritos, para todo lo que esto. Y es verdad que tenemos un punto los agricultores con los ecologistas en que en general no nos importa las lombrices, lo que hay en el suelo. Como es la cosa más importante tanto para nuestro oficio como para la supervivencia de los ecosistemas, no nos importa ni a nosotros ni a los ecologistas que miran pajaritos. Vale, era broma aparte. Esta es ya zona de vida. Digo que es muy importante porque es la creación, ¿no? De hacen hueco. La vida hace hueco en el suelo. Hace microporosidad y macroporosidad. La macroporosidad sería las galerías de lombriz que bajan a 2 metros debajo. Hay un nombre de los lombriz que hacen así. Y yo se me levanto pensando que soy un lombriz cuando hace un poco frío y me imagino bajando a 2 metros y levanta, o a los que están así transversal, pero los hongos también hacen hueco, un if de hongo va y después una rel también y después deja esto. Y esto es muy complicado hacer y es súper importante. Y bueno, hemos hablado ya acerca de la erosión y todos estos temas que hemos visto la prueba. En cultivo de grandes cultivos, la agricultura de conservación, la agricultura
de siembra directa en cobertura vegetal viva o en cobertura chafada, ya es una cosa que está bastante bien desarrollada y existe, y hay prácticas con, ¿cómo se llama? La cosa que mata la hierba, herbicida o sin herbicida, y se entiende que hay que tener, alimentar, lo llaman también la agricultura del carbono, así, alimentar esta materia viva, esta vida del suelo, alimentarla con los restos vegetales, las coberturas vegetales y en Horta es bastante más complicado. Hay varias escuelas. Yo soy más de la escuela francesa por mi acento, que es... Que la base es una mica, que es el que es de Casa Prandelli. Bueno, eso es para los que se levantan pensando que son nematodos, que es de una publicación de la Sociedad Española de Fitopatología, ¿no? Y yo soy más de los lombriz, porque vengo de la secta, bueno, mirando YouTube, en Francia hay unos hortelanos, Asociación Maréchal Suelo Vivo, que han hecho una feina tremenda, que han también encontrado universitarios, técnicos, y que están montando una cosa muy, muy simpática. Y han cosechado la idea del BRF, que es una idea, lo de las ramas de poda triturada que se usa en agricultura, que viene de los canadienses, que tienen mucho bosque, y que ha tenido sus horas de gloria al principio del siglo, empezó a ser la moda, en grandes cultivos, en cosas así, y allí han hecho esta estrategia en huerta. Y claro, el tema de la legislación que se apuntó, de si se tenía derecho o no, si se aplica a los 170 unidades de nitrógeno o no, es un tema bastante importante, y sobre todo entender, ¿contaminamos o no cuando ponemos esta cantidad de poda en el suelo? ¿Se contamina o no? Lo que entiendo de la reglamentación, la nueva reglamentación española, no hay, no consideran como un fertilización nitrogenado, ni un fertilización, entonces no entra, entonces no hay riesgo. La reglamentación en general reconoce el hambre de nitrógeno. Es decir, cuando tú tienes un maíz que produce 15 toneladas de residuos de caña, de caña, te permiten tirar purín, porque se entiende que cada tonelada de caña del maíz bloquea el nitrógeno. Entonces tiras purín para desbloquear. Entonces este hambre de nitrógeno, que es la que tenemos cuando tiramos mucha poda en el... En el experimento cogimos una pila que no es muy representativa de lo que nos suele entrar, porque era de un árbol leguminoso con mucha hoja, pero era lo que teníamos más fácil así y representativo para tener la misma durante toda la experimentación. Y yo creo que lo que usamos no tiene un CN de 40. Tiramos entonces en general menos nitrógeno y más carbono. A ver, esto era... un poco de teoría, Pagés, ¿vale? Aquí no hay ni número, es dibujo yo que he hecho ahí con el lápiz. Esto es la curva de compactación de un suelo. Abajo serían meses, de 1 a 24, 2 años. He pasado el tractor al día 1 y pasando el tractor he creado una estructura mecánicamente, he creado huecos. Y poco a poco, a medida que llueva, por suerte este gráfico no funciona porque hace 2 años que no llueve, pero sobre todo el agua compacta el suelo. Regamos, cuando regamos se compacta, se va. Entonces esta estructura mecánica que hemos creado se va deshaciendo, y poco a poco tienes, digamos, si estamos a 100, poco a poco te vas acabando siendo el tocho, un ladrillo, ¿vale? Arcilla, más agua, más calor. Aquí al Baix Llobregat logramos hacer unos tochos bastante buenos. ¿Qué pasa? Cuando tienes un tocho no produces mucho, muy bien, tienes limitación. Entonces tenemos esta herramienta que transforma otra vez el tocho en algo con huecos estructurado, ¿vale? Lo tengo en casa...
És un triturat de rotavator. Entonces, lo que hacemos es que al final de un cultivo, pum, volvemos a crear, vuelve a bajar, ¿vale? Y nos intentamos mantener en este linde de aceptación de que no sea demasiado compactado el suelo, porque si no perdemos el drenaje, perdemos el ciclo de nutriente, perdemos tenemos asfixia de raíz y tenemos estas cosas, ¿vale? Que... Si le das la fecha, creo que cambia directamente la... Ah. La fecha hacia la derecha. ¿Esto? No. ¿Al lado de la de abajo? Ah, ¿al lado de la derecha? ¿Esto? Bueno, también. Pues sí. Pero, no lo sé, no acabo de entender. Soy un inútil con Microsoft. Okay, ah, vale, perfecta, gracias. Esto sería, en teoría, en un agroecosistema con un clima dado, una curva. A los 3 años, digamos, tocamos fondo, estamos lo más compactado posible, ladrillo puro, y a partir de aquí empieza a estructurarse, no, pero ahí, empieza a estructurarse porque hay esta curva que sería la cantidad de biomasa viva que va aumentando. A los pasados los 3 años tendríamos casi nuestras 10 toneladas, digamos, así para poner números a lo grosso, ¿eh? Y esta materia, esta biodiversidad del suelo estructura y entonces por eso volvemos. En general, durante los 3 primeros años y cuando tocas el fondo, te dices o plego y me arruino o vuelvo a pasar el tractor para poder cosechar, porque está bien, cuando eres un payés tienes que cosechar y vas perdiendo rendimiento y esto es lo que se suele llamar los años de miseria. Cuando haces una transición hacia la siembra directa, tienes este. Cuando, para responder a las preguntas, cuando tú tienes una tierra trabajada que no tiene su biodiversidad y no está la curva violeta así, de sus, una cantidad de lombriz importante y de hongos y así, tiras comida, o sea, un acolchado arriba, por lo importante que es, no tienes un aumento brutal de la biodiversidad del suelo que hace que no se te compacte y que no te, tienes tus años de miseria. Incluso puedes tener anoxia si llueve. Bueno, si llover, sería bien que llueva. ¿Qué pasa cuando vuelves a hacer esto? Son muchos pasos de tractores. Para los que han conducido tractor y tienen dolor de espalda, se dan cuenta que hostia, cada 2x3 estamos pasando un tractor, que es agradable, ¿eh? Te desconectas de las cosas y escuchas el ruido del motor. Y entonces la propuesta es un poco esto. Este ciclo tocho tractor o estructuración biológica del suelo con el lombriz y los hongos y las raíces y todo. Y la estrategia del carboniato que se habló, que ahora entraremos en foto, es intentar pasarse, cuando metemos esta cantidad muy importante de carbono, pues es la fiesta, se desarrollan de repente muy rápidamente en el perfil que lo has incorporado, la vida del suelo, los hongos, lo que se han hablado. Es extremadamente interesante, al cabo de miras el otoño, lo pones nosotros en la primavera, miras al otoño y ves un montón de nuevos lombrices pequeñitos y los grandes los ves en la superficie porque están comiendo. Es muy difícil erradicar completamente las lombrices de una parcela, incluso con tractor y con malas prácticas o con desrespecto total de la lombriz, nunca, siempre hay algunos. Y poquitos, y después vuelven a multiplicarse. Cuando le das mucha comida, dicen, hostia, hay que multiplicarse porque tenemos comida. Es lo que observamos, ¿eh? Es poco científico lo que estoy diciendo, pero contar lombriz en el suelo es un trabajo de vago, contrario del vago, es un follón, es muy complicado. Entonces la estrategia es esta, ¿vale? En dibujito bonito, del carboniato. Todo esto para decir que la huerta en suelo vivo estaremos o regenerativa o así, hay que entender que estamos trabajando con un suelo estructurado,
lograr tener un suelo con sus huecos de manera biológica, y aquí no volvemos a generar la estructura con el tractor. ¿Vale? Eso. Estoy orgulloso de esa foto. ¿Vale? Porque suelo estructurado, aire, agua, más aumento de la capacidad de campo, también por aumento de si aumentas un punto de materia orgánica, tienes más carbono, más humus, más bloqueo del agua, y los ciclos de nutriente, allí hay unas. Sí, diga. ¿Qué es la capacidad de campo? Capacidad de campo es el término en plan técnico de cuánto agua tu suelo es capaz de almacenar. Cuando estás a capacidad de campo, es que está a tope el agua, o se infiltra, o se te muere porque no se te infiltra, tienes demasiado agua, pero una vez escurrido, es lo que retiene y que será disponible hasta una cierta medida para las plantas. Vale, entonces, en imagen, va un pequeño camión, trae 10 toneladas de restos de poda que estaban apiladas en la compostera de Casteldefels, que no es compostera, que es apilado, y como no llueve, pues se queda así y no está compostado. Hacemos montones, plantamos boñatos, esto de los hongos, cosechamos boñatos. Después pasamos el tractor, hacemos un sembradío. O sea, boñato, para entender, nosotros lo cosechamos con ponchón, es decir, para no romper la arrancadura de patata, la reja o la arrancadura, tienes que descompactar porque el boñato va profundo. Si no, romperías los boñatos y romperías también tu máquina de arrancar patata. Entonces, los ponchones son herramientas para bajar a 50, 60 centímetros y bam, levantas así. ¿Qué pasa? Que así, si tienes una suela de labor, que con los años de tractor has compactado, has hecho un ladrillo bueno ahí a 30 centímetros, pues ahí lo reventas. Y no está mal cuando sabes que es la última vez que vas a pasar el tractor, ¿vale? Entonces allí se queda como boom, torrones, cosas así, restos de boñato. Entonces allí nosotros pasamos el rotavator en superficie a 5 o 10 centímetros y preparamos los bancales finales, que ya no tocaremos. Si necesitamos regar a manta, pues hacemos unos bancales donde regaremos a manta. O si es en llano, pues en llano. Y sembramos, nos va bien sembrar. También este año hemos hecho col, brócoli, y va bien, ha ido bien. Habas, por supuesto, cebolla, ha ido bien. Cebolla teníamos miedo y le pusimos algo de nitrógeno. En bledas y espinac, un poquito de nitrógeno parece ser, para tener un buen rendimiento, parece interesante. Claro, después del carboñato, no observamos hambre de nitrógeno. Ya el boñato ha hecho algo con sus amigos la vida y ya no hay hambre de nitrógeno. Le hemos regado, la vida ha hecho, pero no significa que hay mucho nitrógeno disponible. Y en bleda, o quizás son los cultivos, pero nabos sin ningún problema, zanahorias sin ningún problema. Y hemos observado que hay muy poca, habría que volver a repetir, pero en zanahoria hemos tenido un muy buen resultado porque había poca nacimiento de mala hierba. ¿Qué pasa? Que mi sospecha es que muchas de las malas hierbas en huertas son nitrofil. Nacen cuando hay, en otoño sobre todo, nacen cuando hay este pico de mineralización y muchos nitratos disponibles. Y después del boñato no hay mucho. Entonces, sería la cosa. Pero hay, claro, son prácticas tan importantes de cambio que pasan cosas. ¿Vale? Después, entenderlas bien es complicado. Cosechamos la zanahoria. Ahí veis un poco el estado del suelo. Claro, nosotros los camiones que nos portaban, porque ahora parece que no, el ayuntamiento en Samboy quiere toda la poda, antes no la quería y ahora quiere todo, no sé por qué, quizás porque hemos empezado a pedirle la poda. No deberíamos haber pedido la poda y quizás la tendríamos. No sé, no entendemos bien. Pero
profesor de ciencia social que no controló, trae a veces tuya, pino, traen camión entero de según qué calle está. Y nosotros lo escampamos como viene. Y entonces no lo mezclamos todo. O sea, no es una. A veces hay piña, ¿cómo se dice? El fruto de la piña, que están allí. Y no hemos tenido observación, en plan, hostia, aquí no crece nada. Hostia, aquí hay un problema de acidificación del suelo o la albuña. Claro, no es científico lo que estoy diciendo, pero no tenemos pruebas, repetición, no sé qué. Lo que sí es que no hemos observado un lugar donde, hostia, no crece. Globalmente todo crece después, más o menos, o sea, todo crece. O sea, según qué cultivo, la disponibilidad de nitrógeno y esto. Vale, recapitulativo, esto es pastanaga, nas, brócoli, fava, coliflor, col, ruca, sin problema. Espinac, bledas, yo diría que hay un pequeño hambre de nitrógeno, bueno, una falta de disponibilidad para ellos. Al final del cultivo de otoño, tenemos una parcela así, pues, ¿qué hacemos? Si hay, pasamos la picadora o tumbamos las habas, pues la tumbamos. Y acaso algunas veces hemos puesto una nueva capa de acolchado finita. Esto sobre todo después de leer artículos que nos mandaba el Juan, donde decían la particulate organic matter la soluble. Y entonces, en plan, ponemos material fresco en superficie y entonces esto alimenta la disponibilidad, la biodisponibilidad del nitrógeno y esto. Y entonces lo que yo quería hacer en experimentación del tomate, y dijo, no, la Vinor, dijeron, pero lo hicimos nosotros en nuestras fincas comerciales, porque somos así, y nos ha ido muy bien, sin ningún hambre de nitrógeno. Entonces, ¿qué hacemos? La trampa, no tenemos herbicida, usamos malla antihierba. Esto es petróleo puro, bien concentrado. Son de estas de 120 gramos por metros cuadrados, valen 50 céntimos o 60, depende del barril, ¿vale? De petróleo. 60, vale, ponemos 60 céntimos el metro cuadrado, que en teoría deberían durar 10 años mínimo, ¿vale? 8, vale, 15 si las cuidas bien. Y la ponemos, vale, dividido por 10 años, 60 sería 6 céntimos del metro cuadrado. Y con esta malla vamos a gestionar con medio hectárea de malla gestionamos en nuestra rotación una hectárea y media. Vale, ponemos una hectárea, digamos, para los números. Pero para daros una idea, al final, si estamos a 300 euros año la amortización de este material y nos hace muchas cosas. Aquí hay un detallito. Bueno, es por ahora la necesitamos. ¿Qué nos hace este cultivo de albergina que está plantado? Va a crecer, atraerá a las tortugas mediterráneas. Ah, no. Es el chiste que estaba ahí, no sé. Estoy orgulloso, nunca la he vuelto a ver, pero estamos. Quedan 3 minutos. Hostia, 3 minutos. Total, problema del riego. Observar, ponemos el riego encima de la malla, porque justo después del carboniato, problema del agua con el gota a gota, se hace un bulbo y no se junta, no hace un bulbo amplio, porque ya, incluso sin tener galería de lombriz, tenés un efecto de que, ¿veis? La parte, no sé si ve bien, aquí no logra al mismo tiempo, aquí no había poda, aquí había poda, y aquí no hace una línea entera. Hemos tenido que regar mucho más tiempo. Y entonces imaginaros que las gotas de agua caen del boom, encuentran una galería de lombriz y bajan a metro y medio. Y entonces allí, pues, estás regando la planta, la raíz, pero no regas el suelo. Y en realidad lo que queremos es dar que la vida del suelo se active. Entonces hay que regar la vida, hay que dar agua a la vida del suelo. Entonces lo que ponemos encima de la malla, por capilaridad, hace
una regla de 20 centímetros, 30 centímetros, húmedo y baja a todo el suelo de manera homogénea y tenemos muy buen resultado. Una vez sacaba el cultivo, aquí era un cultivo de calabacín rápido, pum, levantamos la malla y que tenemos pues que todo se ha secado, aquí había un abono en verde y aquí plantamos dentro. Esos, todos los cultivos de verano ha ido muy bien, una ocultación, digamos, para todo lo que es correchola, grams, las malas hierbas de raíz, de rizoma, de que son molestón. Los matamos con una ocultación de un cultivo largo, que sería 6 meses en verano regando y cosechando, pero bueno, después levantamos. Plantamos. Aquí hay restos de acolchado que habíamos puesto en, o este es un acolchado que pusimos así directo. Entonces la tecnología es un palo, palos de castañer de Vilagrau, con punte, entonces pum, pum. Mejor si ha llovido un poco antes o si no riegas, haces un huequito. Y mientras el taco de lo que estás plantando toca la tierra, agarra. Y si no ha llovido, un poquito de riego, una aspersión o así. Pero puedes regar, o sea, si llueve 30 o 40 litros, el día siguiente vas y plof, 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 plantas y perfecto. Si lo haces antes, funciona también. Vale, y si no, pones algunos aspersor. Aquí, pues, el acolchado que habíamos puesto, creo que esta era la primavera, hubo el Virginia, pum, levantamos, plantamos. Y si os fijáis, que esta coliflor y estas coles están ya un poco crecidas, deben tener un mes y medio, porque estamos en... No hay casi nada, ninguna hierba que han germinado, ¿vale? Nos hemos cargado las duraderas, pero cuando no trabajas el suelo, es muchísima hierba que no germinan. Entonces, te ahorras, por eso digo que la rotación con malla, a nosotros económicamente, porque quizás la pregunta, pues nos va muy bien, porque por 300 euros y moviéndola, nos ahorramos el tractor y nos ahorramos quitar hierba. Y para los que hacen agricultura ecológica, pues pensar, eso es todo, ¿vale? Ya está. Aquí es cuando, para dar de comer, si no tenemos poda, o si no tenemos paja, o si no queremos... pues la podemos producir con una mostaza, por ejemplo, en invierno, si llueve, sobre todo porque regar un abono en verde a mí me da pereza y no sé si económicamente es viable, pero cuando llueve, tiras semilla, pasas un poco el desbrozador de martillo para incorporarlo en el residuo, o sea, que toque la tierra, la semilla, pum, y ya está, germina. Lo mejor es dejarlo que llegue a flor, para tener más posible de carbono, ¿no? El colza, bueno, la mostaza que. Después hemos tapado, plantado calabacín y de hecho hemos hecho 2 calabacín una tras otra para no teníamos la rotación bien feita y no hemos tenido ningún problema de hambre. Esto ya son tierras que hemos regenerado a golpe de arruinarnos poco a poco, ¿no? Porque fueran 3 años que pusimos la poda e intentamos. Y claro, no, los cultivos no iban bien. Los cultivos no, durante 3 años, los años de miseria, es real, ¿vale? Pero esta parcela de calabacín. Pero ahora funciona muy bien. Hemos puesto quizás 100 toneladas de poda en superficie, que se ha ido manchando durante 3 años. No hemos perdido muchas cullitas, hemos trabajado mucho y cosechado poco, y ahora funciona genial, es las parcelas bien. También hacemos esta para sembrar calabacín, siembra directa, ponemos un poquito de compost y de poda, y si regas bien, te germina directo y funciona muy bien, no tienes ni que trabajar. Y pues el año siguiente, pues lo mismo, col, lechuga y acelga. Y lo bueno, esto podemos entrar. Claro, el debate es
Al final, yo creo, es cuánto unidad, o sea, hablamos unidad de nitrógeno, hablamos kilos de nitrógeno necesario para las plantas, pero nunca hablamos de kilo de carbono necesario a la vida del suelo y a la fertilidad. Esto yo creo que es un, podríamos empezar a hablar así, carbono producido en la finca por abono en verde, residuos de cultivo o importado de una actividad al lado. Vale, estos son mis cosas ahí. Todo el mundo en la sala sabe más o menos un europeo aquí cuánto gasta de CO2 al año, cuánto emite de CO2 al año. ¿No? ¿No habéis leído la publicación del IPCC? Son 10 toneladas aproximadamente por un europeo, que sería incluyendo los paneles solares chinos que importáis y que ponéis en vuestra casa, que están basados del carbón extraído en China. ¿Vale? Pero el ciclo del P y del K, ¿qué? El ciclo del nitrógeno, la teoría es que alimentas la máquina y los fixadores libres lo cogen del aire. En la secta y en lo de esto dicen que es lo mismo, ¿no? Los permacultores dicen, te muestran un bosque y dicen, este bosque es capaz aquí en nuestros bosques, creo que son 7 toneladas de materia seca año, un bosque mediterráneo con poca agua, factor limitante pues el agua, 7 toneladas de materia seca que no has abonado. Y vas produciendo y vas aumentando y de dónde viene el nitrógeno, ¿no? Y los bosques tropicales y así, o sea, eso es la teoría, ¿dónde viene este nitrógeno? Entonces, esto, la estructura mecánica que obtienes con el tractor, pues yo creo que hay un debate de cómo mecanizar, porque claro, el palo de castañar de Vilagrau está muy bien para plantar, pero quizás podemos pasar a una agricultura un poco más tecnificada, para que no es desagradable, pegar la tía, pero bueno, hay que pensar, cuando tienes bien fresado un campo, es súper agradable plantar ahí, flap, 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 incluso a mano, o pasar una plantadora que mecanizada. ¿Vale? Todo está hecho pensando en tierra mecanizada desde el trabajo del suelo. Entonces ahí hay toda una reflexión a tener. Os pongo, claro, pasarse de la fertilización nitrogenado es, en química, un kilo de nitrógeno es un litro de petróleo, ¿vale? Pequeño detalle en un mundo en que se agotan la disponibilidad del petróleo y del diésel, que esto, que en teoría tenemos. Y eso, que los símbolos son míos, es la parte no científica, y el color también lo puse yo, son los escenarios del IPCC en 2019, sabiendo que, si entendí bien, un sondeo que se ha hecho a los que participen al IPCC, el 2/3 de los científicos que participen dicen que están convencidos que estamos en el escenario 5, que es el del avión, por eso la ampliación al Prat. Me tengo que cortar, no por razón política, pero por razón de que el tiempo se me ha agotado, y esto pues ya está, un típico suelo, pero en Lleida de la agricultura, ¿no? Y que en cosas así, que la sequía que estamos viviendo, quizás según el IPCC 2019, es un poco la norma que tendremos, y que eso aumentará los problemas de destrucción. Es círculo vicioso, porque según ellos aumentará la erosión misma, la degradación de los suelos. Entonces, pues tendremos más piedra aún. Y ya está, os dejo mi conclusión, que es esto. ¿Qué vía cogemos? Vale. No acepto preguntas. Hola, hola. Ahora sí que funciona el micro, se sienta ya. Es que no. Hola, hola. Ahí. Este es porque se sentía en el Zoom. Porque si no. Porque antes. Bueno, la empiezo a grabar. Sí, sí, sí. Ah, pero pata el micro a la boca, si es que no, gracias. Tú, ahora. No penses veure més, diguem-ne.
Exacte. Las parcelas, y quizás responder a una de las preguntas que había. Nosotros portamos, ahora teníamos 5 hectáreas, ahora tenemos un poquito más porque para tener estabilidad, 6,5. Tenemos ahora 2 hectáreas que hemos regenerado y que no trabajamos más y que esperamos no tener que trabajar más. Y el año pasado hemos hecho 3/4 de hectárea de moniato, de carboniato. Entonces hemos regenerado 3/4. Pero yo creo que, claro, la rotación, según lo que podemos vender de boniato, o sea, que lo podemos plantar, cosechar y así. Sí, tot això és la resta es va pondre. Resta es va pondre i al cap d'un cert temps ja no cal llaurar més. És, diguem-ne, la estratègia, no? Exacto. Que lo tenía al mes de maig o a la primavera. Claro, es que el moniato, yo vengo de Francia y el moniato allá no ni había probado antes de venir aquí. Y en realidad son unos compañeros, y empezamos a producir porque leímos en Agrocultura un artículo sobre el moniato. Y dijimos, hostia, un cultivo nuevo, vamos a probar. Y unos compañeros de un trabajador de Malí dijo, a Malí nosotros lo que hacemos es que metemos toda la borosa, las ramas, no sé qué, los enteramos y plantamos dentro. Los vecinos de moniato, cuando había ganas aquí, cultivábamos moniato, lo desintercambiábamos ahí para contra cosas después de los años 50 o 60, y esto es cultiva en las tierras más dolentes. ¿No? Y un compañero de Brasil dijo también que él hacían con mini arbusto y allí se hacía así. Entonces digo, bueno, hay que copiar y no pagar royalty. Y entonces intentamos con poda que teníamos de la empresa de poda. Y esto, lo bueno es que acopias, la poda es invierno, se acaba ahora. Entonces la copias, la metes después del cultivo de invierno, pum, pones tu poda, haces tu cultivo de boniato, cosechas, cosechas y después el último trabajo del suelo es cuando implantas tu cultivo de otoño y cosechas. Y bueno, claro, nosotros tenemos un clima de para hacer huerta intensiva, ¿eh? De 2-3 cosechas al año, es por ver. Y en invernácula no te cuento lo que podríamos hacer, pero... Y después, claro, alimentar el suelo. Sí, hay. ¿Cuántas aportaciones te hacen de poda? Pues... Total, pues es... Partiendo de la noche, le tiras 10 toneladas hoy y los 15 kilos por metro cuadrado. ¿Esa es la única? A ver, tenemos parcelas en que hacemos... Nosotros lo que pensamos es entrar en el club de 200 toneladas. ¿Vale? Para entrar en el club de 200 toneladas, digamos que aproximadamente un acolchado de... 2,5 centímetros, no, de 1 centímetro de acolchado de verde ramas trituradas, son 25 toneladas. Entonces, a partir de 4 centímetros de acolchado, estás en el club. ¿Por qué esto? Bueno, porque al final cuando lo esparcimos es más o menos lo que logramos hacer con nuestra maquinaria y así. Pero sería interesante ver a partir de qué cantidad de poda empieza a funcionar y una transición a regenerativa a, sin trabajar. O sea, el chute de vida es suficiente para poder ampliar, ¿no? Nosotros estamos entre 100 y 200 toneladas en general, a ojo de pagés. Y después, al final de este cultivo de invierno, pues si tenemos disponible poda, hemos probado con una capa de 2 centímetros para nutrir, o 1 o 2, bueno, lo que logramos hacer,
y funciona muy bien. Y entonces ahí añadiríamos 50 toneladas más, que es mucho, ¿vale? Pero esa es para 2-3 años porque aún se queda, ¿eh? No se va, no se desaparece así tan rápido. Y si no, con restos vegetales de las habas, del cultivo, o con una mostaza. O sea, hay que probar combinación. Pero sería muy interesante saber un suelo con sus 4 toneladas de lombriz, o lo que salga aquí en nuestro modelo, ¿qué necesita al año? En nuestra condición pedoclimática, ¿qué aporte de para que funcione el ciclo? Esto, nosotros, pues, que sobre. Que no sé, quizás nos equivocamos, ¿eh? Quizás, seguramente nos equivocamos en muchas cosas, ¿eh? No sé si he respondido a todo. Había también una mano al fondo, pues aprovecha y después... Sí. No, más o menys que deies que després d'aixecar els moniatos passava la fresa i després el però superficial, entenc, o... Sí, intentar superficial para, porque los torrones al cosechar para tener un lecho de sembra, o sea, para implantar el cultivo següent y conformar los bancales como toca tenerlos para nosotros. Y vosotros sí que el feu a caballo, ¿eh? Pues aquí en este parcela donde riego con gota a gota o aspersión, pues lo he hecho en llano, lo hemos hecho en llano y en otras parcelas donde riego, que es las últimas que hemos puesto, las últimas pruebas del año pasado. Entonces ahora estamos al final del cultivo de invierno, estamos con riego a manta. Y eso a 2 punxons per collir, no me he acabat d'imaginar, com un subsolador. Sí, es un subsolador, los punxons es un subsolador. Y después, si tienes una reja, pasas la reja. No, para daros una idea de, mientras se diga el micrófono, cuando digas 100 toneladas son 4 centímetros, 6 o 150, pues son 6 centímetros de acolchado que hay que lograr incorporar. Allí a veces, si te pasas, la fresa gira en la poda, no toca la tierra, ¿vale? Sí, porque es solo la misma rotación inicial de la poda, pero... per retornar amb la matèria orgànica. Per no estar extraient constantment nutrients del sistema per terres, la manera que t'ha tingut de retornar això al sol és simplement passant la picadora després de cada cultiu per retornar al sol la matèria orgànica a través de la resta del cultiu o com, si només fa una rotació inicial, com mantenir la fertilitat de la terra. A ver, en huerta, la mayoría de los cultivos exportan muchísimo, no dejan mucho rastrojo, no deja mucho carbono, porque cosechamos una lechuga, pues deja 4 raíces, un rabanito no deja nada, una zanahoria, ni más si vendes la hoja. Y el carbono es el momento de espigar que se produce la lignificación, ¿no?, de la planta y ahí donde tú produces carbono. Entonces, la mayoría de los cultivos en huerta, la alcachofa es una de los pocos que deja muchos restos de carbono, ¿vale? Estamos en una zona de alcachofa, entonces quizás es una cosa a tener en mente. Pero entonces, hay, yo creo, y... O sea, hay una persona aquí, Bert Kamp, que hace una estrategia muy, muy interesante. Lo llama el cultivo 365 y nosotros lo estamos probando. También hace cosas que hemos robado las ideas y puesto en práctica y que va muy bien, que es plantar haba con la col. Una vez cosechas el brócoli, después tienes que cosechar la haba. Y lo interesante es que dejas el brócoli espigar, porque hace rebrote, espiga, y allí es como tienes el efecto producción de materia de carbono, ¿vale? Y entonces en 2 meses has tenido como un abono en verde, que no has tenido que regar mucho y así. O sea, hay estrategia para buscar esta cantidad de carbono que alimenta la máquina, la cadena trófica que hace que tienes nitrógeno, y luego el P y el K, que ahí ponía pregunta, que son preguntas. Si tú miras las explicaciones de la disponibilidad y la de K
de potasio y de fósforo en el suelo, está lleno de potasio y fósforo los suelos en general, pero no está disponible. O en caso de una tierra poca profunda, es la roca madre y las raíces que pueden ahí pagar mineros para picar la roca. O sea, que hay mucho disponible. ¿A partir de qué momento estaremos sin PIK si lo liberamos progresivamente? O sea, creo que estamos hablando de lo que, del 1% de lo que es disponible en el suelo en general. O sea, que hay margen de... paso las preguntas del chat, que si no, no acabarem. Ai. Què passa amb el pH al posar el triturat? Buena pregunta. ¿Qué pasa en el pH? En teoría, la teoría dice que materia orgánica tiene tendencia a tamponar, a traerlo más hacia 7, acidificar si está básico y basificar si eres ácido. La teoría, ¿no? Pero hay que observarlo, ¿no? Buena pregunta para la... Vale, següent. Heu fet el càlcul del cost d'aplicació dels 15 quilos metre quadrat de branca trinxana? A ver, allí, pues, si la poda te la dejan gratis, como la poda del municipio nos la dejaban hasta este año, pues es el cost d'aplicar, que es trabajo, ¿vale? Y nosotros vamos con una pala trasera y así, y todo. En la, mi observación es que lo que más cuesta es el transporte, es manipular. Estamos hablando de que una tonelada de poda son 4 metros cúbicos. Entonces estás moviendo aire, entre comillas. Entonces lo que cuesta es el transporte. Entonces la fuente más cerca es la, muchas veces la más barata. Y esto, y si no hay poda, pues no hay poda. Hay que encontrar otras maneras. Yo no digo que... Bueno, segundo, digo, ¿crees que podríais reducir o incluso eliminar por completo el uso del tractor? Bueno, sí, sí. No, pero depende, bueno, esto es un debate, pero nosotros ya... O sea, utilizamos para picar y para mover y para transportar cosas. Bueno, en pequeñas fincas, una carretilla y una desbrozadora manual, pues va. Los números que se suelen hablar es que el trabajo del suelo es lo que más caballo necesita y entonces son 70-80% del consumo de petróleo del tractor. Vale, Següent. ¿Qué posibilidad veis de generar restos de poda in situ, plantando árboles o arbustos, por ejemplo? Ah, pues esto es el futuro, es la agroforestería, es la primera secta en la que he firmado saliendo de las universidades, que creo que es el futuro de la humanidad, pero agroforestería sí o barbaría, pero ahí entramos, nosotros somos inquilinos de tierra, contrato de 7 años que tenemos 10 años y a veces lo mejor es enemigo del bien, ¿no? O una cosa así. O sea, que, bueno, llegamos a lo que llegamos, pero los compañeros del Baix Obregat que hacen frutal, hacen esto. Es decir, que hace ya 10, 15 años que están sin trabajar el suelo, desbrozan únicamente la hierba. A nivel social les cuesta, y cuando tienen ya el cinturón la hierba... empiezan los amigos a no hablarle, a decir eres un sucio y cosas así, pero más o menos como a la primavera, cuando estás cortando el cachofa y no tienes tiempo de desbrozar, significa que estás haciendo dinero, entonces aquí se tolera que dejas en la primavera un poco de hierba en tus frutales. Entonces la poda la trinchan y así, y tienen casi ciclos de autofertilidad bastante brutal, ¿eh?, en nuestra zona. Que esto, ninguna universidad quiere investigar estas prácticas campesinas, y hago un llamamiento a, hostia, estudiamos estas prácticas campesinas que funcionan y que todo el mundo se ha adaptado. Pues gracias a las ADD creo que han hecho un trabajo fundamental aquí hace 10, 15 años, ¿no?
¿Cómo hacéis para que no rebrote el boniato? Aquí aún hay invierno y a partir de 8 grados muere. O sea, el cero vital del boniato creo que es 8. O sea, que cosechas y se muere. Ya no. Qué muy buena pregunta. El sorgo, como para producir biomasa rápidamente, si hay agua, el sorgo es genial y además tiene esta capacidad de morir de frío, de no rebrotar, para pasarse de. Es unas vías a entender la biología de las plantas y conocer y es a trabajar. Vale, doncs moltes gràcies, Olivier. Donem pas ara sí, perquè no tenim més temps. El Joan... La Rocío, de moment el Joan. Davant, sí. Amb els reptes de futur i investigacions i projectes en curs. Anem a parlar dels reptes de futur. No sé, això. Bueno, jo, després d'haver parlat l'Olivier, no? Això com és, no sé, el preparatori. No, és que l'haurà de posar més petit perquè no es veu. Bueno, posarem aquí, doncs ja està. Sí, millor així. Bueno, doncs, veus reptes de futur, no? Aquí tenim un exemple aquí al Baix Llobregat, bueno, ja ens ho acaba d'explicar l'Olivier, no? Que tenim aquesta agricultura basada en el reciclatge de materials rics en carboni, no? A partir de restes vegetals aconsegueix doncs bones collites, no? Per tant, sembla que és possible doncs conreuar a partir del reciclatge, no? Llavors, bueno, aquests projectes són els mateixos que el que hem parlat abans, no? Per una banda tindríem la regeneració, no? Que seria una aplicació massiva de restes vegetals per aconseguir augmentar la matèria orgànica d'una manera important i una vegada tens la matèria orgànica augmentada, com ho has de mantenir, no? Aquí ja s'ha preguntat, no? Clar, si els cultius s'emporten nutrients, doncs els has de tornar a posar d'alguna manera. Per tornar-los a posar, no? tens la fixació de nitrogen, no? Dels adobs verds, i d'altra banda, l'estratègia que estem pensant assajar és amb el mulching, no? És a dir, el mulching, a part de que protegeix la superfície del sòl, aporta carboni i nutrients, no? Perquè algun CNT, no? Si calcules el mulching per nutrients, doncs tindràs un mínim que has de posar, no? Però la idea d'aquesta agricultura no és posar el nutrient que necessites per aquest any o per aquest conreu dels propers mesos, sinó poses el nutrient per balancejar el que t'has emportat. Però aquest nutrient serà disponible al llarg del temps, no? Però el que està menjant el conreu ara és el nutrient, és a dir, a l'inici hem posat una quantitat de nitrogen exagerada, no? I en principi jo no confiava que aquest nitrogen es mobilitzés, per això vaig dir, doncs, posem-hi una mica de l'avinora en els tomàquets, no? Això, no? Però resulta que potser, no sé què hagués passat, no? M'agradaria saber-ho. No, però la idea és que aquesta quantitat de nitrogen tan gran que has posat serà disponible en els propers anys. No? Si no n'hi tornes a posar més, doncs la cosa anirà tirant avall, no? Perquè vas collint. Llavors, la manera de reposar-ho és, pel cas del nitrogen, pensar en la fixació i pel cas de... I també pensar en els aports en superfície, no? Si estàs en un escenari sense llaurada, el mateix emparat, el mateix mulching et serveix d'aport de nutrients, a més de carboni. Amb la idea que torno a dir que no és el nutrient que necessites per ara mateix, sinó el que necessitaràs d'aquí mig any, d'aquí un any, d'aquí no sé quan. No? Aquesta és la teoria del futur, d'una de les nostres idees de buscar. Llavors,
En aquest context que ara estem en aquest projecte demostratiu, el que volem és ampliar la xarxa d'experiments i proves en finca. Tenim molt. Tenim, de fet, més possibilitats que mans. Ara mateix tenim més possibilitats que mans, no? Però està molt bé que hi puguin haver gent que provi coses a les seves finques, que es puguin més o menys anar seguint. Algunes es podran mesurar més que altres, no? Llavors, això, veure la diferència que ha harmoniat en diferents llocs, no? En diferents condicions de sol, no? Tenim aquella prova de golinons, tenim l'experiment d'aquí, n'hi haurà més, no? Veurem com les característiques del sol i diferents climes, com funcionen, no? També veurem la importància de la riquesa en nitrogen de les restes de poda. Si les restes de poda, diríem, de cenes 60, 80, 90 funcionen millor que les de 40, com les que hem vist aquest any, o coses així, no? També pensem en la idea de provar diverses varietats de moniato, no? Perquè de moniatos n'hi ha de carbasses, n'hi ha de blancs, n'hi ha de liles. La composició d'aquests moniatos és diferent i bueno, és diferent per qui s'ho menja, però no sé si és diferent si això té cap efecte amb els microbis que fixen nitrogen, no? És a dir, una mica veure el comportament d'aquestes diferents varietats de moniato, a veure quines s'adapten més en aquest procés de regeneració de terres. I, bueno, i després veure què passa després del moniato, no? Si els altres conreus tiren, no tiren, no? Tenim les dades que heu vist, però són només aquestes, no? Aquí l'altre dia pel Twitter em vaig trobar aquestes fotos d'un senyor anglès que és un pagès que composta de manera important, no? El que tenim aquí a la dreta és un camp que hi havia aplicat compost, però que diu que fa 5 anys que no hi ha aplicat res, i mireu com està, no? I l'altre, el de l'esquerra, és el que té fertilització mineral, no? Que també va sense llaurada, doncs és a dir que té un fet històric del fet d'haver aplicat compost fa més de 5 anys, no? Vull dir, segurament el devia haver aplicat repetides vegades, bé, era un tuit, bueno, no està en tots els detalls, no? Però vull dir que, bueno, que hi ha gent que aconsegueix regenerar terres a base de compost, no és l'única manera, no? Fer-ho a base de restes de poda, no? Llavors, això, no? Com en nostres idees de futur, no? També volem comparar el compost amb restes de poda, no? Comparar l'encoixinat amb adobs verds, no? I clar, l'encoixinat aporta tots els nutrients perquè és una resta de planta i té tots els nutrients. Amb adobs verds el que incorpores és només nitrogen perquè les plantes l'únic que fan és reciclar els altres nutrients que no són nitrogen, no? No els aporten el fòsfor, el mengen i el poden deixar, el potassi l'absorbeixen, el poden deixar, però el nitrogen el poden, diríem, agafar de l'atmosfera en el cas que siguin fixadores. No? I després això, els processos microbians que ens interessen, doncs, això els que estan associats a la mineria del nitrogen i fòsfor. Mineria em refereixo a la capacitat d'extreure el nitrogen i fòsfor de la reserva del sòl. No? En el cas del nitrogen, el nitrogen orgànic, en el cas del fòsfor, l'orgànic, però també el mineral que està retingut a la terra. La fixació de nitrogen és un tema que també ens interessa molt, que pot estar associada a plantes, però també pot ser lliure en el sòl. Hi ha molts microbis en el sòl que poden fixar nitrogen. Si tenen aliment, pot ser un tema rellevant, no? Que en una terra empobrida en matèria orgànica pot ser menys preable, però amb aquestes terres regenerades pot ser que tingui un paper. Bueno, la construcció de l'estructura del sòl és superimportant, no? Perquè ens hem d'adaptar al canvi climàtic, hem de tenir unes terres esponjades que puguin retenir més aigua, que les arrels puguin créixer a tot arreu, no? El que deia l'Olivier dels cucs de terra que ajuden a les arrels, vale, però els que ajuden més a les arrels són els microbis, no? Que creixen amb una mena de mucílag, i aquest mucílag és el que fa que la terra estigui esponjada. Una terra ben regenerada, les arrels creixen per tot arreu, no? No, no tenen escletxes on han de buscar, ja van per on volen, no? Llavors, aquestes, si tens la terra regenerada, les mateixes arrels retroalimenten el sòl amb el carboni de la fotosíntesi, no? Que és això. Bueno, i després, bueno, l'estabilització de la matèria orgànica també és interessant, no? Perquè si aconseguim que això funcioni, però que al cap d'un temps torni a baixar,
doncs, és a dir, que una vegada has aconseguit augmentar la matèria orgànica, l'has d'aconseguir mantenir, no? I això no sé si és fàcil, no? Però la idea és pensar-ho, no? Pensar en augmentar-la i en mantenir-la, no? El fet de no llaurar ajuda a mantenir, però per mantenir has de tenir les plantes que t'ajudin a alimentar, no? Això, i el mulch et pot ajudar a complementar el que les plantes no hi arribin. Bueno, i després una idea que tenim a l'aire és veure si això és factible, no? Estem pensant a demanar projectes en col·laboració amb gent més de l'àmbit social i econòmic, no? Veure la capacitat que té la ciutat de subministrar productes com les restes de poda, compost i altres productes fertilitzants que puguin ser d'interès per l'agricultura periurbana o potser no, o potser també a més, no? perquè la ciutat produeix molts nutrients i avui estem més preocupats pel carboni, no? Però hi ha molts productes de residus de la ciutat que són molt rics en nutrients i no tant en carboni. I potser en una situació com el Baix Llobregat, potser seria, a partir de les idees que hem esmentat aquesta tarda, seria més demandant de carboni. Però aquestes tècniques que hem parlat ara són aplicables a horticultura, però si penses fer-ho amb extensius, és unes dimensions que són, bueno, potser no són gaire efectives, no? Per exemple, posar 150 tonelades d'hectàrea de restes de poda en un camp de 10 hectàrees de cereal, seria com molt... Si són 10 o poden ser 20 o 30, no? Bé, doncs això, que aleshores potser dels nutrients que es traien a la ciutat, no? Que hi ha molts productes rics en nutrients, doncs poden ser útils per conreus de país obert, no? De grans camps de conreus. Bé, llavors, estem això intentant fer un grup de col·laboració entre la universitat i els agricultors i també assessors, no? Estem oberts en això, no? I, bueno, nosaltres estem treballant en temes de sol planta, però també en temes de qualitat dels aliments i això. I el que volem és fer una recerca, diguem, tipus participatiu, no? Que puguem estar en contacte amb el camp, no? De fet, el que estem fent ara està molt basat al camp i volem utilitzar tècniques que siguin aplicables, no? Com seria el test de la pala, no? Mirar-se a la terra, a veure si està bé, no està bé, si està compacte, no? Fer fotos de les plantes, analitzar el color d'aquestes fotos per saber l'estat de la planta, si està feliç o li falta alguna cosa, no? O si està més estressada. I després també amb el tema de la part dels col·legues que treballen en qualitat dels aliments, podem fer doncs, tastos i això, no? Per una mica promocionar els aliments que s'hagin produït en condicions de terres regenerades, que en principi sembla que haurien de ser més saludables, no? Això. Bàsicament això. I encara tenim... Bé, encara hi ha més coses. Ah, això és el de les teles. Red, green and blue. Descomposes el color en vermell, en verd i en blau, no? Llavors mires la composició del color de la foto. És una foto. Sí, sí. És una foto que tens un programa. Hi ha una aplicació. Hi ha un aplicatiu que es fa la imatge en components del color. Llavors, bueno, si el que retrates és una gespa, està molt clar perquè et dona idea de com és aquest verd. No? Si retrates un enciam, intentes que sigui la majoria de la foto l'enciam. No? Bueno, hi ha maneres de tractar les fotos, nosaltres arribem fins on arribem, perquè tampoc som uns grans experts, no? Necessites jo m'ajuda, potser, però és una tècnica que és molt fàcil d'utilitzar. Allò que has explicat abans era això. L'índex de senescència foliar surt d'això, sí.
Això és tan fàcil com fer una foto i que hi ha un programa que és lliure, que es pot utilitzar, i això es pot, el podem compartir, sí, sí. Bé, jo el tinc al meu ordinador, així, el vaig copiar i funciona, però... però potser ja tinc una versió que és una mica obsoleta, però bé, bueno, però fins aquí arribo, sí. Bé, bueno, sí, després, sí, també com una mica els reptes a futur seria bueno, que ara estem provant amb aquesta dosis i amb l'origen urbà de la fusta, però que podria ser que això no fos, sí, no fos... totalment cert, o sigui, no estem segurs si la dosis ha de ser 150, ha de ser 100, ha de ser 75 o podríem fer-ho no d'una vegada, sinó aplicar aquesta fusta en aquesta poda en dues, tres vegades i potser obtenir el mateix resultat, o sigui que això encara està per investigar, no? I que de moment tampoc... tenim clar quina és la quantitat de carboni que necessita la microbiologia edàfica per poder desenvolupar-se correctament. Llavors, tampoc tenim la informació de quan s'ha de reposar i qual és la millor forma de fer-lo. Si és amb fusta o pot ser amb adot verd o... Bueno, tot això encara s'ha de continuar estudiant. Després, el tema de com mantenir aquesta estructura, si amb mig terme tot això es va desfent, es va descomposant, com mantenim aquesta macroporositat que crea el resto de poda quan tu la incorpores, no? Si tot això es va desfent i es redueix el carboni del terra, com reposem tot això? I, bueno, i també el tema del cost del material, no? Aquest any estem mirant que, bueno, que si no tenim aquest suport de revalorització del residu urbà o forestal i hem d'anar a comprar aquest material, pot ser que la viabilitat d'aquesta tècnica, fer-la d'una vegada, no sigui la millor proposta per un pagès, no? Doncs tot això encara s'ha d'anar millorant i estudiant. Després també el tema de la gestió del rec, o sigui, sí que tenim resultat de que l'acumulació d'aigua és major, no? O sigui, una millor... Sí, doncs, però després no, o sigui, no tenim dades encara per saber quan s'ha de regar per poder alimentar tota aquesta biomassa, no? Que suposadament creix amb aquesta incorporació de carboni. En relació a la fertilització, doncs el que hem estat parlant, no? Que els balanços pel tomàquet mateix no sabíem si havíem d'aplicar, si no havíem d'aplicar, o sigui que tot això encara també està per desenvolupar una mica. I, bueno, i també a mig terme tot això, tot el tema de la fertilització s'hauria d'anar mirant. Després, l'adaptació de la maquinària, bueno, heu vist que realment canvia la manera de conrear perquè no llaurem. Llavors, bueno, nosaltres ara estem fent un roller crimp, un roller faca flexible perquè, clar, per horta gran està molt bé o per extensió està molt bé un roller crimper gran, però per les dimensions amb les que nosaltres treballem necessitem adaptar tota aquesta maquinària a molt més petita. I inclús com amb el sistema de rec que nosaltres tenim,
el rol del crimper habitual no ens donaria resultat perquè normalment reguem per inundació i tenim surcos que això no l'aixafa el rol del crimper. Llavors, bueno, s'ha d'innovar, s'ha d'intentar buscar solucions i bueno, nosaltres estem ara sí intentant dissenyar un rulofaca, un roller crimper molt més petit que s'adapti a la mida dels nostres bancs i que sigui flexible per poder aixafar també tot el que és la herba que creix al surcos. Tot el tema també d'esparcir està molt bé quan tu tens d'esparcir el triturat, està molt bé fer-lo amb una carretilla, però si tens una superfície ja que comences una mica més gran o vols estandarditzar aquest procediment que cada any fas 2.000, 3.000, 4.000 metres, cada any vas reconvertint aquesta superfície de la teva parcel·la, necessites també adaptar i tenir una eina que t'ajudi a fer-lo, no? per reduir costos també de mà d'obra. I l'adaptació també de les sembradores, de los plantadores i tot això també seria important perquè com que ja no treballem, el lecho de sembra no serà el mateix, no? S'ha d'adaptar també a aquesta petita maquinària i bueno, les trituradores també que no surt, però també s'ha de començar a pensar en tenir trituradores a camp per poder fer el que ha comentat el Nacho, no? Trituradores manuals o de tractor, que això també aniria molt bé. I bueno, com que tot això és, al final, un plus de diners que s'ha d'invertir, pot ser que la solució sigui si a un lloc hi ha diversos pagesos que comencen a fer aquesta tècnica, tota aquesta maquinària que sigui compartida, perquè al final l'ús que li donem és molt poquet i la inversió és relativament gran perquè són maquinàries molt especialitzades, petites, que bueno, no són tan cares com les grans, però al final requereixen, la inversió és gran i l'amortització costa de fer-la, no? I això també està tot per desenvolupar. El control d'herbes també, no? Mirar, avaluar una mica per què tothom diu no, surt menys herba. O sigui, tenim diferents tipologies, no? de cobertures natural o artificials, però en el cas de les naturals, pensem que cada lloc té les seves que s'adapten millor i els seus temps, i o sigui, no hi ha una solució per tot arreu, no? Sinó que s'ha de en cada lloc buscar la solució, les plantes que s'adapten millor, no? Aquest encoixinat que es pot fer natural amb diferents plantes. Això també està, que encara hi ha molt de feina per fer. I bueno, l'estudi de costos també, nosaltres amb el projecte intentarem fer un acercament als costos d'implantació d'aquestes tècniques, però clar, això són experiències petites i clar, ha de ser replicable, s'ha de replicar en molts llocs per poder tenir una informació que sigui més o menys comparable o... i també no, també tot una mica mirar si tot això, aquestes tècniques influeixen en la millora de la sanitat vegetal, no? A la incidència i severitat de plagues i malalties. De fet, és una de les coses que ara mateix està desenvolupant a Morta.net i bueno,
em penso que seria millor poder fer-lo a diferents llocs, amb diferents tipologies de terres, amb diferents pràctiques, i bueno, hi ha molta feina per fer. I bueno, tot l'itinerari econòmic també, i res, ja passem, passem, que la gent està molt cansada. Sí, ja està. No? I ja està. Sí, sí. Que encara queda molt de feina per fer, que bueno, és una és una metodologia nova i no nova, però diferent, que pot servir per algunes parcel·les o finques, però pot ser que no sigui la solució per tothom ni per tot. O sigui que, bueno, que encara queda molt per estudiar i per... No? El que tenim una emergència climàtica i pressa, no? El que sí. És a conreuar d'una manera que sigui sostenible, no? Això jo vull dir que potser no cal que espereu que descobrim, sinó si funciona, doncs pues ja, vinga. No? No, sí, també, sí, sí. També, sí, clar, sí, sí. Clar, anar sí. Provant, anar provant. Sí. Des d'aquí animem a tothom a provar-ho, no és per res i, bueno. Molt bé. Bueno, bé. No hi ha cap pregunta al xat, doncs donem per tancat la jornada. Moltes gràcies a tothom per ser-hi, no? I continuem. El projecte, tot això s'emmarca en un projecte demostratiu que, bueno, que ja us hem donat la informació, que es diu Reyensol, i res, que continuarem fent activitats dins d'aquest marco de Reyensol, que esperem que sigueu vosaltres també. Gràcies. Tanco aquí el tanco. Has parat de gravar? No. Para de gravar. Però ell està fent el petit. Stop chat. Stop. Bueno. Jo hauria de mirar... Ja no estàs gravant? És que no, ara, aquí.